per això. Hola, bon dia a tothom. Una vegada més parlo en nom de l'excel·lentíssim senyor Ramon de Sarriera, marquès de Barberà, per donar-vos la benvinguda en aquest simposi d'aquest any i agrair-vos a tots i a totes que estigueu aquí. Li dono la paraula al subdirector general d'Arxius, el senyor Joaquim Borràs. Bon dia. Senyor Ramon de Sarriera Pinós, marquès de Barberà, senyora Carola Llauró, alcaldessa de Vilassar de Dalt i també l'amiga Coral Quadrada, doctora i amiga. Bé, en primer lloc, només voldria expressar l'agraïment per aquesta invitació, per ser avui present aquí entre vosaltres en aquest quart simposi d'arxiu dels marquesos de Santa Maria de Barberà. Aquest simposi és realment, jo crec, un bon exemple d'una col·laboració acadèmica, científica i institucional entre l'arxiu dels marquesos de Santa Maria de Barberà, l'Ajuntament de Vilassar de Dalt, l'Arxiu Comarcal del Maresme i EINA, Centre Universitari de Disseny i Art de Barcelona. En el conjunt dels arxius hi ha encara certs arxius poc visibles i valorats i que es mereixen, com potser alguns de vosaltres deveu estar pensant amb certa lògica, com és el cas dels arxius nobiliaris, més atenció. Però jo diria que gràcies a l'organització d'aquest simposi cada dia són més presents, tant pel que fa a la inclusió a la disciplina arxivística com també a l'historiografia. Justament aquest quart simposi de l'Arxiu dels Marquesos de Santa Maria de Barberà és un exemple del dinamisme dels propietaris, en aquest cas del propietari i la comunitat científica, interessada en els arxius nobiliaris i en la voluntat de posar sobre la taula el debat de diferents aspectes d'interès enguany el diàleg entre l'antiguitat i la modernitat. Repassant els anteriors simposis, podem comprovar que han estat fonamentals per propiciar l'estudi i el diàleg entre els diferents professionals, arxivers i arxiveres, així com també els historiadors i els investigadors d'aquests fons patrimonials. Com a representant del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, vull destacar la rellevància d'aquest conjunt de fons patrimonials també custodiats en alguns en els arxius públics del nostre país. Avui en dia doncs, sabem que l'Arxiu Nacional de Catalunya o els arxius comarcals contenen fons privats d'una importància cabdal i que han ingressat als nostres centres per la seva salvaguarda i conservació. Des d'aquí m'agradaria destacar la necessitat de col·laboració de les institucions públiques i les privades per preservar i difondre aquests arxius patrimonials catalans, rics i diversos. D'aquesta cooperació es pot reflectir, per exemple, la incorporació dels fons patrimonials als portals i als catàlegs dels arxius públics, una participació pública i privada que pot ser beneficiosa en el futur. Com ara també em recordava la Coral Quadrada que vam presentar el Pla Estratègic Arxius 2030, Pla d'Arxius i Gestió Documental de Catalunya, d'aquí es derivaran actuacions, algunes de les quals poden ser beneficioses. Per exemple, la construcció del futur portal d'arxius, que es preveu en el Pla com a plataforma virtual que serà alhora el portal d'accés al patrimoni documental català. També hi ha un altre aspecte que és la redacció de la nova llei d'arxius en l'horitzó dels propers anys, pot ser una ocasió per millorar la inclusió d'aquests arxius privats com a part del patrimoni nacional al costat de la resta de tipologies dels fons i com a fons propis de la memòria històrica del país, com reivindicava ja en alguna de les anteriors sessions d'aquest simposi amb Josep Fernández Trabal. Finalment, només em resta dir que per part nostra, per part del Departament de Cultura, refermem el compromís de col·laborar en aquest simposi d'arxius dels marquesos de Santa Maria de Barberà de la mà de l'Ajuntament de Vilassar de Dalt i del Consell Comarcal del Maresme.
Per part nostra, des del Departament seguirem participant en l'organització amb el simposi, com sempre hem fet a través de l'Arxiu Comarcal del Maresme, que forma part de la xarxa d'arxius comarcals de Catalunya i que és un representant excepcional del Departament de Cultura al territori. Permeteu-me també, per acabar, ara sí, només agrair o felicitar en aquest cas als organitzadors i especialment a la doctora Coral Cuadrada pel seu entusiasme contagiós i la seva perseverança inesgotable, que podríem dir que és envejable, en l'estudi i la recerca dels fons patrimonials i la història del nostre país. Moltes gràcies. Permeteu-me que faci un incís per disculpar a la senyora Aurèlia Cabot, de la cap de Patrimoni de la Diputació de Barcelona, que per motius personals, pobreta, s'ha trencat el peu, no pot assistir, però abans me n'he oblidat, disculpeu. Li passo la paraula a la senyora Carola Llauró, perdoneu, és que ho sento, que és alcaldessa de Vilassar de Dalt. Gràcies, Coral. No, no es faltaria. Bé, bon dia a tothom. Jo donar-vos la benvinguda com a alcaldessa de Vilassar. Jo porto un convidat que no pretenia portar, que és un constipat tremendo. Per tant, si em seguintiu estossegar i tot, ja em disculpeu, ja veig que n'hi ha més, que estan com jo. Però vaja, donar-vos la benvinguda a Vilassar, al nostre poble, en un nou simposi sobre arxius que de nou tenim la sort de poder gaudir en un entorn privilegiat com és el castell. Per tant, gràcies als marquesos de Barberà, gràcies Ramon de Sarriera per acollir-nos un cop més en aquests simposis. Bé, en aquests simposis posem de manifest la importància dels nostres arxius i en aquest cas aprofundint en la potencialitat dels fons d'arxiu en la semiòtica i identitat. Tal com diu el programa, hi ha la intenció de provocar un exercici dialèctic entre allò antic i allò actual, a través dels documents escrits, però també a través dels signes, que és l'objecte d'estudi d'avui, escuts, segells, signatures, filigranes i marques, elements, tots ells identitaris. Tota aquesta simbologia que podem trobar als documents i als objectes va néixer amb un propòsit determinat i té un gran potencial comunicatiu, bé sigui un concepte, una identitat, una voluntat, etc. I gràcies a la mirada i experiència de diferents experts i expertes que ens acompanyeu avui, aquest simposi ens ajudarà a entendre les motivacions i objectius de l'esmentada simbologia i, sobretot, a poder establir lligams i relacions entre l'actualitat i el passat, que encara que ens sembli molt allunyat, en alguns conceptes i intencionalitats estem molt més a prop del que pensem. Moltes gràcies, bon dia i gaudiu del simposi. A veure, tothom té la carpeta. A la carpeta trobareu, a part dels currículums de tots els participants, trobareu també el programa del que es farà al llarg de la jornada. Llavors, com veureu, ara a continuació hi haurà, farem com una visita a aquesta exposició que hem preparat, que serveix també de base del simposi, i després d'això doncs vindrem altra vegada aquí perquè hi haurà un vídeo que és una conversa entre l'Armand de Fluvià i el Claret Serraïma. Bé, us aniré dient doncs, pas a pas totes les coses que anirem fent. Ara anirem cap allà i us explicarem l'exposició. És clar, com que són molts i moltes, no tothom podrà veure-ho tot de prop, però al llarg de després i en les pauses i al dinar, doncs llavors doncs, suposo doncs, que si no ho heu pogut veure de primera fila, per dir-ho així, doncs que després us pugueu doncs, acostar a veure-ho en el moment que pugueu amb més deteniment, perquè està clar que ja anirem explicant el que podrem, però que hi ha molta gent per estar, doncs, diguéssim, tots enganxats, diguem-ne, a les vitrines. D'acord? Bueno, doncs ara anirem amb l'Anna Major, que és la meva col·laboradora, o sigui, professora de l'Escola Eina, de disseny,
i ell, tant ella com jo us explicarem, bueno, ella, jo i també la gent que després intervindrà a les converses, doncs us anirem explicant l'exposició. Si em seguiu. De posar en relleu a una sèrie de signes que són objectes, també, que contenen els arxius, però que en general doncs, no s'hi pensa directament. O sigui, quan pensem en arxius, doncs pensem en manuscrits, pensem en documentació escrita, etc. Però els arxius contenen molt més. I llavors doncs, va ser per això que ens vam decidir també a donar a relleu a una simbologia, a uns signes, que a més és comunicació, que és relació, que és identitat, posant en relleu doncs precisament els que tenim en l'arxiu i en el castell de Vilassar, molts d'ells. Després veureu un vídeo que amplia la qüestió dels escuts, que seria com un recorregut per dins del castell, que està clar que no podem fer, vull dir, però ho veureu en vídeo. A veure, tenim diverses vitrines. Aquí hi ha els segells, aquí hi ha els escuts, després hi ha marques de mercader, filigranes i signatures. Jo aniré cridant, perquè ara no us localitzo, però bueno, jo aniré cridant, perquè cada un d'ells us expliqui el que significa la vitrina. O sigui, començarem per el Crim Guerau Pere, vens aquí i expliques dels segells tot el que tinguis que explicar. Bé, benvinguts a tothom i agrair a la Coral Quadrada, al marquès de Barberà, el senyor Ramon Sarriera, a l'Arxiu Comarcal, haver-me convidat. Bé, aquí el que teniu és una mostra de diferents documents que presenten el que siguin aquests segells com una forma d'autentificació. Molts aspectes del que ara puc parlar, si cas el deixaré per després pel col·loqui, perquè si no es faria molt, molt extens. Aquests segells bàsicament el que pretenen és l'autentificació dels documents, però penseu que no és l'única forma. Penseu que els mateixos documents contenen la signatura del notari i dels testimonis que ja donen fe doncs, del que conté aquests documents, per tant no és un element únic. I penseu que no tots els documents presenten aquest tipus de forma d'autentificació, sinó que són més aviat exclusius. Són bàsicament reservats a documents amb una especial significació, el que serien protocols, privilegis, elements que tenen una perpetuïtat en el temps i no són elements no, o convenis que tinguin un temps finit. Ens interessa, jo soc historiador de l'art i ens interessa sobretot el que és el que contenen, el dibuix que contenen, el que seria la tècnica de la seva execució i, com podeu veure, aquí hi ha una mostra. Ja penseu que d'aquí a Vilassar, a l'arxiu, tenim aquí les dades, hi ha 18 documents que són amb segell de plom, veureu que és el plom, el trobareu aquí baix, hi ha dos de plom, que són aquests aquí, ja ho veureu. Després, un altre format és amb cera, en aquest cas en l'arxiu n'hi ha 17 conservats i en paper n'hi ha dos. Un justament el tenim aquí, que el veureu en el marge esquerre, a baix, a la part inferior esquerra del document. Veieu que aquest no és tan nombrós, hem parlat de 18 de plom, és un 18%, quasi un 20% dels que s'han conservat, un 17% aquests de cera i un 2% els de paper. Però fixeu-vos que la dada més significativa és que n'hi ha 58 que hi ha evidències de que hi havia segells, però no hi són. És a dir, estem parlant d'un 61% dels documents conservats. Per què? Veureu que un dels elements que fa difícil de la seva conservació és que estan adjuntats al document o bé amb un cordat o amb una cinta i, clar, moltes vegades per la mateixa manipulació del document es poden haver perdut. No? Hi ha també un altre problema, sobretot en els que són de cera, que és la seva conservació. Sobretot aquest d'aquí, d'aquest document, que
veureu que aquest d'aquí, aquesta part d'aquí, és un document del 1502 que hi ha els emblemes de Joan d'Aragó, que era lloctinent general del rei. Després parlaré una mica del que sigui el contingut. Però veureu que està aixafat. Sobretot es veu molt a la part de darrere, perquè hi ha les empremtes del cordat que uneix aquest segell amb el document, i això fa difícil moltes vegades la seva interpretació, perquè el xafar-se, el fondre's, tot el relleu que marca o que ens dona idea del seu significat es pot perdre. I en aquest cas veureu que en alguns s'ha perdut part del relleu degut a aquests problemes. Això es dona més, evidentment, amb els de cera, perquè els de plom, doncs, és més fàcil la seva conservació. En quant a la iconografia, veureu que hi ha bàsicament l'heràldica. L'heràldica és l'element més significat, hi ha també una inscripció i també el que seria... I després seria el que seria tot el que és la iconografia al voltant de qui dona el poder en aquests documents. Veig que m'estic allargant massa, gràcies per la vostra atenció. A veure, he sigut jo que he vingut a dir, Pep, que després també tens que continuar parlant, saps? Vull dir que ara que no matem tot des del primer moment. Bueno, vull dir, penseu que teniu que fer una exposició als altres que vagi cridant, però que no cal que fer tot una conferència, perquè el plantejament és un plantejament àgil, saps? Vull dir, és una qüestió que tinc que advertir, perquè tenim una tendència a posar-nos tots molt acadèmics, però en realitat doncs, hem de trencar una mica, hem de trencar-ho. Bueno. A veure, una de les qüestions que també veureu i que tornareu a veure després en el vídeo és, i això va estar proposat per als dissenyadors d'ara, va ser a parlar dels escuts, va ser una proposta de l'Anna, va dir bueno, també tindríem que parlar de la polèmica que va haver-hi doncs fa anys, sobre la gent molt jove no, però la gent que ja té una edat doncs, se'n recordarà, sobre l'escut de Barcelona. D'acord? Això ho veureu després, o sigui, es tractarà també i se'n parlarà, però aquí només... Com que aquí les mostres són referents a l'arxiu, aquí al nostre arxiu, doncs les mostres no, fins que no arribarem a l'última taula, doncs no reprendrem la qüestió de l'escut de Barcelona, del conflicte que va durar tants anys sobre l'escut de Barcelona. Aquí hem posat diverses mostres que fan referència als escuts. Són variades, perquè hi ha un llibre de genealogia, hi ha quadres que com veieu hi ha escuts, hi ha armorials, hi ha un bastó de manament que també doncs, té els escuts de Sarriera i de Pinós a darrere, només es veu el de Sarriera, però tal, i un joc de l'oca amb els escuts, o sigui, és un joc de l'oca francès, però és bonic perquè doncs, les criatures no, s'aprenien tots els escuts de les cases nobiliàries de tota Europa, no? Doncs jugant al joc de l'oca. Bueno, a veure, Josep Maria, en te pares, i perquè en realitat no li vull xafar el que ell té que explicar, Quasi perquè, bueno. Bueno, bon dia, agrair que m'hagin convidat. I una mica és els objectes que hi ha aquí, ja ho he explicat una mica la coral, tindríem també una genealogia en què hi ha escuts de les famílies, bàsicament els Pinós, els Sarriera, el Sant Climent, després un quadre també que podeu veure a la part de baix, l'arbre genealògic i a dalt els escuts de les famílies, el bastó de comandament amb uns esmals a l'empunyadura, que són els de Sarriera, que són els que veieu, i a darrere hi ha els copons, aquest joc de la oca, que era per anar habituant-se als nens de les famílies benestants, com fer, començaran, ja ho veureu, primer els esmals, després les particions, després tots els elements, fins a arribar al final que es va complicant l'escut amb tots els ornaments externs. I a mesura que anaven jugant, anaven coneixent tot el que formava part de les armories. Un armorial en què hi ha les diverses armories
de les famílies nobles catalanes, en aquest cas, i la pàgina que tindreu oberta hi ha els Pallars Mataplana i els Pinós. I després també n'hi ha dos amb el Sant Climent, crec, sí. I ja està. I un escut d'aquests que es va complicant a mesura que es van afegint les branques familiars, però sempre hi podreu reconèixer els Copons, el Sarriera, el Sant Climent i els Pinós. Vale. Bueno, els escuts, ja ho sabeu, neixen a l'edat mitjana, després ja m'hi entretindré una mica més, i tenien la funció inicial d'identificar el portador de l'escut en el camp de batalla, i després, evidentment, a mesura que tot això es va deixant de banda, acabant sent un senyal distintiu inicialment d'un llinatge. Per tant, hi ha allò que moltes vegades heu sentit de que hi ha escuts dels cognoms, evidentment no és veritat, són d'un llinatge, i a mesura que deixen d'haver-hi tot el que són aquest senyal identificatiu en el camp de batalla, esdevenen un senyal identificatiu del propi llinatge. I llavors, una de les característiques de les armories, després ja si de cas ja diré la diferència entre armories heràldica i blasó, és que són hereditàries i que tenen uns trets característics que les fan úniques per identificar les famílies. I per això sempre les trobarem iguals, encara que es vagin complicant, com podeu veure aquí, afegint les diverses branques de les famílies. A veure, el que ve a continuació, a les dues següents vitrines, són marques de mercaders i marques d'aigua o filigranes. Primer començarem per les de mercaders. Ens podríem preguntar que per què parlem de mercaders amb un arxiu patrimonial, amb un arxiu nobiliari. Però és que aquí, és clar, aquí hem posat marques de mercaders que provenen d'altres arxius també, de l'Arxiu de la Catedral o de l'Arxiu Nacional de Catalunya, perquè hi ha Alfons Torralba, també aquí hi ha la professora, la doctora López ens en parlarà, però també un llibre de contes, un llibre de comptabilitat, petit, però que és un llibre de comptabilitat d'un mercader que està aquí a l'arxiu, que resulta que doncs, té negocis en Sicília. No és l'única mostra, hem posat aquestes, però vull dir, en podríem posar més, no és l'única mostra de documentació de mercaders en aquest arxiu. I és lògic que hi sigui, encara que ens sembli exòtic. Per què? Doncs perquè el segle XIII o el segle XIV són mercaders, és veritat, i es dediquen als negocis, però molts d'aquests després, en el XVI o XVII, s'ennobleixen. Llavors, precisament ve d'això, dels vincles familiars que venen més tard, quan es vinculen, porten al seu arxiu. I quan porten al seu arxiu per matrimoni, doncs llavors doncs hi ha tota la documentació anterior també. O sigui que tenim famílies de mercaders, vaja, una de les famílies de mercaders que realment doncs, la documentació està aquí, doncs són els Llull, no? I l'Elisenda Cristià està ja redactant la tesi sobre els Llull, però, i també està clar, doncs molta de la documentació doncs està aquí. I en els segles XIV i XV doncs es dediquen a mercadejar i a fer negocis per tota la Mediterrània. D'acord? Doncs, i està aquí, i en podríem parlar d'altres, però vaja, de totes maneres no és el cas. És perquè sapigueu que un arxiu nobiliari és no només això, vull dir, hi ha documentació de pagesos, hi ha documentació de burgesos, hi ha documentació de mercaders, hi ha documentació de quasi bé tots els estaments, com es diu a l'edat mitjana, de la societat. Bé, ara li demano a la doctora López que vingui cap aquí i que ens expliqui una mica doncs, sobre una cosa que ella domina perfectament,
les marques de Margarit. Moltes gràcies, Coral. Bé, jo seré molt escueta perquè no vull que em renyis. Llavors explicaré... Quan... Sí, jo ja m'adalanto. Bé, de fet, el que podeu veure aquí en aquesta vitrina són diferents exemples de suports on podem trobar les marques de Mercader. Marques de Mercader o senyals de mercaderia. Direu, bueno, i quina finalitat tenen aquestes marques de Mercader? En part ja ho has explicat tu. És a dir, en una societat que és illetrada, que no saben escriure, que no saben llegir, els mercaders sí, evidentment, però no ho saben els mariners, els bastaixos, és a dir, tota aquesta gent que ha de transportar les mercaderies. És a dir, són senyals que serveixen per identificar les propietats, les mercaderies que són propietats d'uns mercaders determinats. Quan, per exemple, un vaixell que surt de Barcelona i arriba, no sé, a Venècia, per exemple, i es comencen a descarregar les saques, per exemple, els bastaixos o la gent que està treballant al port ha d'identificar de qui són aquestes mercaderies. I no ho poden fer com avui dia que posem en una carta, no?, l'adreça i el nom. És a dir, ho fan a partir de les senyals que corresponen a uns mercaders determinats. Aquesta és la finalitat de la marca de mercader al començament, perquè després ja veurem, suposo que en la conversa, com això evoluciona. I això s'explica també pels diferents suports que tenen aquestes marques de mercaderia. Aquí trobareu un exemple d'un llibre de comptabilitat, un llibre de comptabilitat de la companyia Torralba, que és la que estem treballant ara, que és una companyia que s'han conservat 12 llibres de comptabilitat i que es conserven a l'Arxiu Nacional de Catalunya, que els hem transcrit i els estem publicant, i aquesta companyia té una marca determinada. La majoria de les marques de mercader que veureu normalment són una creu, la creu de Crist, i amb variacions, no? És a dir, es posen algunes ratlles, es posen un signe, és a dir, però la base normalment és una creu, no? Que és el cas de la nostra companyia, de la companyia Torralba, que ja veureu aquí un parell d'exemples, un llibre de comptabilitat i una carta mercantil que també porta, diguéssim, la marca de la companyia Torralba. Després veureu, com ha explicat la Coral, un exemple d'un llibre que no és un llibre de comptabilitat, és un quadern de carregar. És un quadern que estableix tots els carregaments que hi ha en una nau. Vale? És una nau que parteix del port de Honein, al nord d'Àfrica, que arriba a Mallorca, que està carregada de saques de llana, absolutament carregada, i que evidentment en aquest quadern de carregar identifica els mercaders, identifica el seu signe, perquè quan arribin a Mallorca els que descarreguin els vaixells sàpiguen de qui és cada mercaderia, i apareix al costat els signes. Veureu que en aquest cas hi ha un meravellós, que és un peix. No és una creu, no és, els altres són normalment creus amb variants. No? Doncs en aquest cas veureu que hi ha un peix meravellós que és la marca d'un dels mercaders. No? I després veureu també el llibre, com deia la Coral, que està aquí a l'arxiu dels marquesos de Barberà, que també és un llibre de comptabilitat, perquè normalment en aquests llibres de comptabilitat, a la portada, sempre es posa el signe del mercader o de la companyia. Quan parlem de companyies, normalment el signe de la companyia, la senyal de mercaderia, és la del soci més important. Per això en aquest cas, en la nostra, jo dic la nostra, la Torralba, és el signe de Joan de Torralba. Però després ja en parlarem, perquè això que comença sent un mecanisme d'identificació, és a dir, mercaderia, quan a final, sobretot de l'edat mitjana, sobretot al segle XV i ja en l'època moderna, quan s'ennobleixen, que per això estan aquí els llibres de mercader, o quan intenten emular, diguéssim, les formes de vida de la noblesa, aquests signes que són de mercaders al principi per identificar mercaderies acaben sent el signe distintiu de la família. I apareixen a les façanes, apareixen a les laudes sepulcrals, apareixen, per exemple, a les capelles que són pagades per aquestes famílies, doncs apareix el signe del mercader, l'originari, el que tenien al segle XIV o en el segle XV. Però bueno, jo em quedaria aquí, no? Després, si de cas ja... És bonic això que diu la nostra companyia. Us en doneu compte. Una cosa és allò de, per què és tan important? Doncs per el temps que li has dedicat a la teva flor. No? Val, molt bé, doncs com que li ha dedicat tant de temps, doncs ja és seva. No? No, és nostra. Sí, nostra. Molt bé, gràcies, Lola. A veure, a continuació, i també vull posar un relleu, venen les filigranes. Les filigranes, sí que totes les mostres són de l'arxiu d'aquí, dels marquesos de Santa Maria de Barberà. Les filigranes es trobem amb un problema, comprendreu, perquè les filigranes es tenen que veure contra llum per veure-les. No? Per tant, el que hem fet ha sigut,
gràcies a la Lourdes Soriano, que serà la que us explicarà, que ells ja ho fan així, o sigui, ja fan el contrallum i a més ja les estudien d'aquesta manera, o això ho faràs tu, ja ho explicaràs tu molt millor que jo, pues us ho hem posat aquí perquè, és clar, mirant molt fixament i així en el paper es veu una mica, però es veu tan poc que si no ho resaltàvem d'aquesta forma doncs no s'hauria vist res. També s'ha de dir que aquest simposi neix d'una demanda del senyor Marquès, que precisament doncs que ell volia que es parlessin també de les filigranes. O sigui, diverses vegades m'ha dit, no, et recorda de les filigranes, de les filigranes. També us he de dir que tot aquest paper d'aquí, tots aquests documents d'aquí, pertanyen al Fons Llull. Tot és paper del Fons Llull. D'acord? El podríem trobar de molts altres llocs, però hem agafat un fons en concret, que és el Fons Llull. A veure, per parlar de les filigranes millor que jo, doncs Lourdes, per favor, si pots venir, la doctora Soriano us explica. Hola, bon dia. Gràcies a tots. Gràcies per la invitació i gràcies a tots per estar aquí avui presents. Bé, amb la Coral doncs vam estar remenant al fons i vam finalment triar doncs 5 papers, que són els que podeu veure aquí, que tenen aquestes filigranes. El cap de bou, tenen la columna, la mà amb flor o estrella, el carro de dues rodes i després aquesta, que és la més estranya de totes, perquè no és habitual trobar-les en documents. Així com la resta sí, doncs l'altra no. Què és la filigrana? Avui dia tots sabem què és una filigrana, no? Perquè agafem un bitllet d'euro, el posem al contrallum i allà veiem, no? Que això ens indica doncs, que si el bitllet és fals o no ho és. En aquest cas tindria un significat més o menys similar. La filigrana es crea a l'edat mitjana. A l'edat mitjana, al segle XII, s'introdueix el paper a Europa. L'introdueixen als àrabs. El primer molí paperer, com bueno, si ho sabeu, és a Xàtiva, cap a l'any 1150 i pico. I llavors la filigrana no neix pròpiament aquí, sinó que sempre es parla d'Itàlia. Itàlia, d'un lloc concret, que és la fàbrica paperera de Fabriano, a la Toscana, i allà, a partir del 1260 i pico, 62, cap endavant, bueno, trobem els primers papers datats, que porten filigrana. Per què servia la filigrana? Doncs, davant de l'auge de l'establiment de molins paperers, doncs, la filigrana identificava d'on procedia un paper concret. És a dir, és la marca identitària del paperer o del molí paperer. Avui dia, els que treballem amb papers antics, ens va molt bé tenir filigrana, sí, i poder identificar-la quan treballem amb un manuscrit que no està datat. Hi ha filigranes que sí que estan datats perquè els documents porten una data, però hi ha molts manuscrits que no estan datats. Llavors, tenint una filigrana datada, això ens ajuda a datar un document o un manuscrit. Això i el tipus de lletra, vull dir que seria un ítem també. És ben difícil saber exactament una filigrana a quin molí paperer pertanyia, perquè al llarg del temps es van copiant les filigranes i per això deia abans, no?, que les més comunes són aquestes que teniu aquí, excepte doncs, aquesta mena de pilota amb una banda o cercle partit per la meitat amb una línia. Doncs bé, seria això, identificaria un molí paperer i sobretot s'utilitza perquè, com deia abans, no?, com comença a ser un negoci en explotació el del paper, distingia sobretot la bona qualitat. És a dir, és un signe fet per un paperer per identificar que el seu paper és de qualitat. I bé, i això seria. No em vull allargar, després em fareu les preguntes que vulgueu. Moltes gràcies. I ja per finalitzar tenim l'última vitrina, que són les signatures. S'ha de dir que les signatures
No hem fet cap ampliació, perquè jo crec que tothom sap on són les signatures, i després, és clar, són petitones, però ja després ja us acostareu i ja les mirareu amb més de prop. Les signatures, avui en dia encara signem, vull dir que és una cosa que... Però que tenen unes característiques, tant les signatures personals de nobles o de particulars, com les dels notaris. Vull dir, també els notaris, quan anem al notari, doncs també signen, no? Molt bé. No vull trepitjar, perquè m'adono compte de que si vaig parlant, doncs llavors doncs explico el que anaven a explicar els altres, llavors també em sap greu. El doctor Pinyol us parlarà una mica de les signatures. Val, moltes gràcies. No, procuraré no ser gaire acadèmic, perquè si no després m'hi renyaràs i no m'allargaré. Però tenim 5 pergamins que d'entrada només veien la part externa, perquè clar, jo em fixo que són pergamins, i veig unes signatures, veig uns signums, un signa notariorum, i ja sé que són autèntics. D'entrada sé que són autèntics. Per què? Perquè hi ha el signe de cada notari. És a dir, aquell dibuixet que us pot cridar l'atenció, que a vegades la gent no experta en paleografia, ni en diplomàtica, ni en arxius, miren una creu, veuen un dibuixet, per aquí els crida molt l'atenció, doncs bé, allò que crida tant l'atenció és fonamental per a donar validesa al document, validesa jurídica. I n'hi ha de diferents tipus, però el disseny és molt senzill, és sempre una creu. A partir d'aquella creu s'hi van fent redones al voltant, s'hi van fent algunes altres figures, figures vegetals, i això va creixent al llarg del temps i es va complicant al llarg del temps. Per exemple, hi ha notaris, que són notaris nomenats pel papa, que la creu aquella va guarnida amb dos claus, les claus de Sant Pere, són els notaris apostòlics. Aquí les signatures no són gaire complexes, les signatures dels notaris són gaire complexes, són aquestes creus guarnides més o menys, que van acompanyades d'una altra cosa fonamental, perquè el dibuix per si sol no diu res, no aporta res. És important que hi hagi el dibuix, és a dir, el signe, i al costat la subscripció, notari de tal lloc per tal autoritat. Si no hi ha això, aquell document no és vàlid. Però a més hi ha signatures privades. N'hi ha una que hi ha una estrella de David, per tant, ens fa referència a un jueu, i hi ha la signatura de Guillem de Montcada. Ara que parlem de llinatges i parlem d'heràldica, aquí, aquest pergamí d'aquí dalt, del segle XIII, veurem que hi ha l'assignatura de Guillem de Montcada en les boles típiques de la família Montcada. I després el Corbera, també. Per tant, són signatures privades que també ajuden a donar validesa en aquells documents. Els signes notarials no són signes identificatius del llinatge, són signes identificatius de cada notari i havia d'estar validat pel rei i a més no es podia ser copiat. Cada signe, cada notari tenia el seu signe. De manera que sí que podem trobar llinatges de notaris, això és molt, ho sabem per la història, però cada notari, pare, fill, net, etc., cadascú tenia el seu propi signe. Sí que en tenim un d'identificatiu, però que no està aquí, però que el vull explicar, i que és els signes notarials de la ciutat de Tarragona. Des del 1281, els notaris que treballaven al servei de l'arquebisbe a l'escrivania comuna de la ciutat havien de signar amb la tau. Aquella tau que es signa de la ciutat, del capítol de la catedral, del notari, de les mercaderies de la ciutat, de les teles que es feien. Per tant, aquell signe sí que serà identificatiu d'un territori, d'un notari, d'una escrivania, etc. Jo tampoc no em vull allargar perquè, si no, ens trepitgem en el que direm després. Gràcies. Moltes gràcies. Ara ja hem acabat la tradició, i comencem amb la modernitat. I llavors doncs, jo ja marxo. Ara ja passo... No, espereu. Ara ja ve la modernitat. Però no te'n vagis. Bueno, jo, és que fa molts anys que dono classes, però això pressiona molt perquè és un altre camp, així que, primer de tot, gràcies per acollir-nos als dissenyadors, que jo els tinc allà, els del meu camp, gràcies per estar aquí amb mi, i gràcies als arxivers, medievalistes, historiadors, per acollir-nos als dissenyadors, que et sento una mica intrusa, tot i que realment hi ha més camps de diàleg que els que ens creiem realment, perquè nosaltres quan mirem els vostres documents i identifiquem elements que ens són propis i que de fet el que hem fet nosaltres és agafar el relleu i professionalitzar el disseny d'aquells símbols o simbologies o marques, no? I convertir-les en el que identifica doncs, a corporacions, el mateix que feien anys enrere, doncs,
finals del segle XIX, començaments del XX, és on el disseny comença a ser un camp d'ofici, no? I aquí teniu una de la representació de la plana major dels dissenyadors de Barcelona, així que moltes gràcies per ser aquí. I el que deia la Coral del cas de l'escut de Barcelona, que el veieu aquí representat a través d'un facsímil, és un cas paradigmàtic, o el cas paradigmàtic que fa que un heraldista, que és l'Armand de Fluvià, que també gràcies per ser aquí, i el Claret Serraïma com a dissenyadors, dialoguessin en el marc d'un projecte de disseny, redisseny, reinterpretació, actualització, o el que fos, després ho veureu a través del vídeo, i no va estar faltat de certa polèmica per la dificultat de trobar-se els dos camps. Llavors, simplement el que fèiem amb aquesta taula és recollir el testimoni que ens deixeu amb les firmes, les marques, etc. I justament el de les firmes dialoga amb aquesta part d'aquí, que és els exlibris, que seria una de les parts que és de la simbologia identitària individual de cadascú a través d'uns quants exemples. Després, el cas de Barcelona, que, bueno, que hi ha moltíssima documentació que de fet està en l'arxiu de Sants, però hauria d'estar a l'arxiu contemporani, això és una cosa dels arxivers que teniu, bueno, és només un facsímil. I després, la manera com hem decidit que podíem ensenyar-vos com recollíem el testimoni de dissenyar marques era a través dels manuals d'identitat corporativa, que se'n diuen, que és allà on apareix la marca o el logotip o el símbol, i com apareix derivat, és a dir, com s'ha d'aplicar aquesta marca dintre de qualsevol de les aplicacions que pugui tenir, sobretot corporacions. Però veureu que hi ha un exemple de Santiago de Compostela, un altre de transports de l'Ajuntament de Madrid, un altre d'un banc, del Banc Herrera, i d'Aena en tant que aeroport. Vull dir que no només són empreses les que recullen les identitats, sinó qualsevol tipus de corporació o individual. Podríem fer una altra taula en el que hi entrarien tot el que és el ex-supercontemporani, no sé com ho dieu, el 2023, que és totes aquelles marques individuals, és a dir, amb l'explosió de les xarxes socials, comencem a tenir les marques de cada una de les persones, encara que no necessiti ser identificada per cap motiu concret, no? I aquí seria el self-branding aquest, que és com continuaria d'aquí cap allà. Per tant, no sé, jo crec que amb les taules ja ho veurem, i si teniu qualsevol dubte, doncs jo us ho explicaré, ja està. Vale? Moltes gràcies a tots. Merci. Molt bé, doncs moltes gràcies. I ara, si sou tan amables, tornem a les cadires. Sí, i llavors doncs ja veureu el vídeo d'entre el Claret Serraïma i l'Armand de Fluvià. L'heràldica doncs, pot pertanyar a un col·lectiu, a un territori, etc, etc. No? I el disseny gràfic, com que estem parlant d'una comunicació, identificació igual que l'heràldica, doncs, i molt més contemporània, doncs anem de cara més a l'empresa, perquè no entitats, i perquè no col·lectius també, però són dos mons que, com he dit abans, doncs són cosins germans, perquè els dos tenen la mateixa voluntat d'identificar i explicar i pertanyar a algun col·lectiu, no? A algun territori, etc, etc. Heràldica és la disciplina que els que hi entenien eren els heralds, heraldos d'armes o heralds, no? Que eren els que deien, perquè abans de les guerres els nobles lluitaven a cavall o no, portaven sempre el seu escut. I l'heràldica és la disciplina que estudia els escuts dels nobles que portaven totes aquestes armes, però hi ha l'heràldica
gentilícia, que és la de les persones, l'heràldica municipal, que és la que estudia els escuts dels municipis, heràldica eclesiàstica, heràldica, en fi, depèn de qui la usi, però hi ha diferents tipus d'heràldica. Heràldica religiosa, heràldica, en fi, heràldica té una normativa, unes regles que s'han de seguir. L'heràldica té una normativa des de fa 4 o 500 anys, que no ha canviat, és la que s'ha de seguir, té les seves regles i ja està. Els colors, no es pot posar color sobre color, ni metall sobre metall, però clar, has de dir que són colors i que són metalls. Doncs metalls són l'or i l'argent, tot l'altre són colors. Gul és vermell, atzur blau, sinople verd, sable negre i porpre morat. Per exemple, l'escut de Barcelona, el fons és metall, or, i les figures que hi van d'això són de color. Com ha explicat, doncs, l'heràldica a través de les propietats, dels personatges, de tota la història, diguem, medieval, etc., tenia un sentit d'identificació per això. I en canvi el disseny també té un sentit d'identificació. El que passa que és d'empreses, de comerços, de productes, etc., etc. Bueno, en principi l'heràldica podríem dir que va néixer als camps de batalla, perquè els guerrers, que eren nobles generalment sempre, cada un portava el seu escut i se sabia quins eren els escuts, i hi havia uns armorials que explicaven a cada família quin escut tenia, etc. No? O sigui, l'heràldica va néixer, diguem-ne, en els camps de batalla. Primer és l'heràldica gentilícia, que és la de les famílies, cada família portava el seu escut i així s'identificava. I ja hi havia uns heralds rei d'armes que sabien, eren els encarregats de saber cadascú a qui pertanyia i podien identificar, doncs, quan s'ha mort un i el seu escut, podia dir aquest és tal o qual, no? Però hi ha diferents tipus d'heràldica, aquesta és, diguem, la bàsica, no? Però després hi ha l'heràldica municipal, que és els que usen els escuts dels diferents municipis del món, que es distingeixen per l'escut que tenen. Això és l'heràldica municipal o heràldica nacional, cada país també té el seu escut, heràldica religiosa, els ordes militars tenen els seus escuts, els ordes religiosos també, etc. I les personals, les famílies també tenien els seus escuts i que els pintaven a tot arreu on podien, a les seves pertenences. No? Després, tota aquesta sèrie d'escuts que han anat apareixent, s'han de reunir, diguem, amb una disciplina que és l'heràldica, que és la que identifica, la que normatitza, que diu totes les regles que ha de tenir l'heràldica, perquè té les seves regles. Perquè un escut sigui correcte, doncs s'ha de cenyir a uns paràmetres, a una sèrie de coses, no? I aleshores, doncs, a més de l'heràldica gentilícia, que és la de les famílies, doncs, com he dit, hi ha l'heràldica municipal, l'heràldica religiosa, l'heràldica militar, etc., etc., etc. Són escuts, senyals que identifiquen una determinada persona o un determinat ens. Fixeu-vos que el que està explicant l'Armand s'assembla molt al que jo explicaria sobre el disseny, no en el camp de la simbologia, en el camp dels símbols, no? Que identifiquen productes, identifiquen empreses, identifiquen serveis, no? Etc. S'assembla molt. És cert que una de les grans diferències, a part del temps, no? L'època medieval, ho parlem ara del segle XXI, a part d'això, sí que l'heràldica té unes normes tancades i s'han de complir, i en el meu cas no s'han de complir. Parlo de normes formals. El disseny gràfic, les normes han de ser-hi. Els heraldistes han sigut sempre molt correctes dissenyant, perquè ens en dèiem formant, però insisteixo, ja, són cosins germans. I què passa amb el cas del disseny gràfic? Que ha d'identificar, sí? Ha d'identificar d'alguna manera subtil, si vols, però ha d'identificar més coses de l'empresa o del producte. També si és de qualitat. Sempre parlo d'un bon disseny. La diferència és que els heraldistes ho feien tots bastant bé i els grafistes ho fan molt pocs bé. El que passa que per fer un escut total, el dissenyador s'ha de cenyir la normativa, perquè si no segueix la normativa, jo ja no és l'escut, és una altra cosa.
el Maragall, amb la seva manera de ser, doncs, volia un escut de Barcelona. A gran debat, primer, era que siguessin dos barres. Dos pals. Les barres són diagonals. Dos pals. O quatre. Exacte. Llavors em veia Pasqual Maragall, em va fer visitar durant 2 hores, que em va agradar molt, em vaig passar molt bé, de quantitat d'escuts que hi ha en dos pals. Sí, jo escuts. També li vaig ensenyar amb els quatre. Sí, exacte. Bueno, i ell deia els dos, els quatre, bueno, hi havia aquest debat. I jo crec que, jo que no sé ben bé, ell volia modernitzar l'escut de Barcelona. Val? I jo vaig insistir molt, per això amb la germana, encara que a vegades ens discutíem, ens enfadàvem, al final, en el fons, ens enteníem. Perquè com es pot modernitzar l'escut de Barcelona? És com dir, modernitzem la música barroca. Com es modernitza la música barroca? La música barroca és la música barroca. Aquest dia el debat. I no havia manera, els dos Maragalls, que ho entenguessin. No havia manera, no? I jo els hi proposava, deixem l'escut, que deixessi l'Armand de Fluvià, jo el que faré és dibuixar-ho, ensenyar, bla, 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 i llavors faré un símbol, que és una altra història, un símbol de serveis, que no té que veure res. És una altra història, que eren els bombers i tal. I l'escut és l'escut emblemàtic, l'escut del Domàs, l'escut del que, bueno, el que sigui, no? Ja veuríem. I aquí hi havia un debat, però no van entendre res. Aquí es va embolicar tota la troca. No, però el dir que és una disciplina que té les seves regles, clar, la seva normativa, i s'ha de seguir aquesta normativa. Però clar, Maragall, però es modernitza, ho dic, com es modernitza? Clar, sí, va modernitzar. Què vol dir modernitzar? Clar, què vol dir? Amb això estàvem d'acord, clar. Volíem posar dos pals, però l'escut de Catalunya és d'or, quatre pals de gules, que és vermell. I sí, aquest escut d'or, quatre pals de gules, forma dos quarters de l'escut de Barcelona, perquè Barcelona és la capital de Catalunya, no? I per tant, doncs, això, l'heràldica precisament ho identifica tot i és molt exclusiva i estricta amb les identificacions i per això t'has de senyir, no, això. O... Germán, parla de la corona, com això ho tindrà. Home, i a més la corona. La corona indica la categoria del que hi ha sota. Clar. Si és un marquesat, si és un rei, un comte, un baró, una ciutat, sí, una capital de província, una capital de regió, etc. Però el que no es pot canviar és l'escut de Barcelona, que ja fa, és policentenari, pluricentenari, primer i quart d'argent una creu plena de gules i segon i tercer d'or quatre pals de gules, que és el senyal de Catalunya. I la creu era de Barcelona, de la catedral de Barcelona, de la Santa Creu. Bueno, fins hi havia dos heraldistes, un professional de la comunicació, el Miquel de Moragas, i un dissenyador que era jo. Van trucar a mi. Vosaltres sou els meus, entre cometes, eh? Però hem de convidar a l'Armand de Fluvià, perquè és el número 1, i ens posarà pals a les rodes. Llavors va dir, bueno, posarà un altre heraldista, que serà el Martí Riquet, que es portarà bé. T'ho dic perquè jo me'n recordo, eh? I van així. I això també va espantar a l'Ajuntament, diguem, no? A què passa, què traurà, què no traurà i no sé què. El món actual, que estem cada vegada més embolicats, doncs és cert que hi ha escuts, ja no parlo del de Barcelona, que són supercomplicats. Amb àguiles, amb diu, i això, sí, ja no es veu res, amb petit, no es veu res. Llavors, la solució no és modernitzar l'escut heràldic, sinó la solució és l'escut heràldic passar-lo institucional i fer-lo servir, i llavors fer un símbol diferent, que no té a veure amb l'heràldica, perquè es vegi. Ja està. Després va ser quan vaig reaccionar i vaig dir, molt bé, tu m'ajudes, com heraldista que ets, jo faré l'original, que els filets siguin el mateix gruix, que el no sé què, vaig posar aquests punts, perquè tot el que és, diguem, Armand, tot el que és frivolitats, diguem, no sé com dir-ho, ornaments i tal, és un altre món, diguem, no? L'ornament, l'ornamentació de l'heràldica. Com vols dir? Pues, per exemple, o sigui, l'heràldica té unes, sí, regles, sí, una norma, però molt estricta. Però jo, per exemple, vaig fer l'escut que hi ha ara, la vaig redissenyar perquè ens entenguem, i als angles vaig posar com uns punts per donar una mica més de tal. El que passa és que no es blasonen aquests punts. Blasonar, no, és descriure un escut. Sí. L'escut de Catalunya és d'or, quatre pals de gules, sí, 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 punt. Va ser en un precís moment, parlem de l'escut,
Ah, i m'ajudes? I llavors va ser com vaig treballar, vaig intentar fer aquesta simplicitat. Vaig fer com un fill de l'escut, una mica, que és el que l'amenaçava, com pensava que, perquè es pensava que era la proposta meva com a tal. Però en reconeixeu, no? Molt més simple. És un rombo, és un A, amb una creu i una, la palca baixa sumava els tres, o sigui, un, dos, tres i quatre i un horitzontal. I el problema més greu, que això sí que vaig dir, aquí jo paro, plego, va ser com volia fer la bandera. La bandera és la representació de l'escut, sí, però amb un drap. El fonamental és el blasonament. Sí. El blasonament és la descripció de l'escut. I si et diu d'or, o sigui groc, quatre pals de gules vermells, vol dir que són quatre pals dins allà i que els espais grocs tenen el mateix gruix que el vermell, i això és d'or, quatre pals de gules. Però no et diu, suposo, el gruix que tanca, no, si té no. Un mil·límetre o dos, vull dir que hi ha feina a fer. I sobretot normalitzar... Home, si és més ample l'escut, seran més amples sí, els... Però han de ser iguals sempre. Els espais grocs igual als espais vermells. Fer llibre normal, ja està. El que passa que no vaig voler fer una pera de Lleida, entens? No vaig voler fer això, sinó vaig fer algú que s'acostés al món medieval, diguem, que però no tenia que veure res amb l'escut de Barcelona, entens? Moltes ciutats d'Europa i d'Espanya, que he dit abans, tenen l'escut heràldic, ja no sé si està millor o pitjor, més igual, però són molt, molt barrocs. Pas que sí, ara no ho recordo jo, perquè no sóc un expert, però que hi ha un àguila, que ja no, són molt barrocs. Llavors diuen, és que això, per imprimir-ho, per entrar a la web, per no sé què tal, és molt complicat. L'escut de Barcelona es pot usar, el gremi de taxistes indiquen que aquell taxi és de Barcelona. I és un escut que totes les entitats de Barcelona poden portar-lo. Bueno, jo la meva idea era de fer la separació, com han fet moltes ciutats. Estava claríssim, perquè era, i el que es va fer és l'escut que hi ha ara, diguem, i jo vaig fer el que penso que jo podia arribar a fer. És a dir, per què em vaig creure? Perquè estava davant d'un heraldista en comptes d'uns polítics que no sabien res de res, ni de disseny, ni de res. I clar, al final estava fart, jo ja fer reunions amb ells, no m'entenien. I ja està, aquí va acabar així. Que és Catalunya i l'altra és la ciutat de Barcelona. Sí. Mentre es faci heràldicament bé, és correcte tot. Pots posar el que vulguis a l'heràldica. Pots posar una màquina d'escriure, pots posar un cavall, pots posar-hi un avió, pots posar qualsevol cosa. Pots posar sempre que la posis correctament i la blasonis correctament, la descriguis correctament. L'heràldica és precisíssima amb tot. És a dir, la gent no li va interessar gaire. I l'oposició era més política que el fet en si del tema heràldic. No? Era purament ideològic. Sí, totalment. No científic. Sí. Si eren dos pals o quatre pals, tal. Ja hi són els quatre, dos a dalt i dos a baix. Ah. Sí. I aleshores, les dues creus, això, d'on són en l'escut? Bueno, sí, hi ha les dues creus, però... Bueno, ja m'entenc, ja sé què vull dir. Sí, sí, ja sé. Sí. El per què de Margall, jo crec que un tema perquè era Margall. Sí. Sí. Per què era Margall? I anava fent i tot anava sortint bé i volia fer-ne més i més i més i més. Sí. Bé, teniu els currículums de tots plegats. potser podríem estalviar-nos una mica les presentacions. En qualsevol cas, teniu els currículums impresos, però sí, m'acompanyen, començo per l'extrem, en Daniel Pinyol, que és paleògraf, a l'Institut de Recerca de Cultures Medievals de la Universitat de Barcelona. Al mig, el doctor Joaquim Graupera, historiador de l'art i membre de l'Associació d'Amics de l'Art Romànic de l'Institut d'Estudis Catalans. I finalment, aquí a la meva dreta més immediata, Francesc de Ribot, dissenyador i investigador a ELISABA, Escola Universitària del Disseny UBIC-UCC. I els que els parla, director de l'Arxiu Comarcal del Maresme, Alexis Serrano, per servir-los a tots vostès. Sembla ser que avui no hem de ser acadèmics. Ens han dit, avui està prohibit ser acadèmics. No ho sé. I suposo que una mica també el fet d'haver substituït la taula amb aquelles teles per aquest format de més de, diguem-ho així, més d'estar per casa o més còmode, no sé com dir-ho, ens convida una mica a això.
Jo, abusant d'aquest excés de col·loquialitat, aquest matí, mentre em preparava per venir, he tingut un record d'infància i m'agradaria compartir-lo amb vostès, ja que no som acadèmics, però som una mica familiars. He tingut un record d'infància. Nosaltres estiuejàvem a Tordera. Jo passava tot l'estiu a Tordera, sense sortir de la comarca, i el meu avi hi llogava doncs, la casa d'un masover, una masoveria antiga d'una masia d'aquell poblament dispers que té Tordera, a la vora del riu. Nosaltres passàvem allà tot l'estiu assilvestrats. I me'n recordo que en tant, perquè a la vora de l'era s'hi feien, hi havia uns arbres i s'hi feia una vegetació que creixia molt i hi havia moltes rates, perquè també hi havia cavalls, bueno, hi havia tot de bestiar. I per evitar doncs, que les rates se'ns acostessin massa, en tant el meu tiet avi ens obligava a anar a estesar tota aquella zona d'allà. No? I tallàvem les branques, hi havia unes oliveres i uns arbres, tallàvem les branques, el més gros doncs, pel foc. I després, per acabar de polir, això és la imatge que m'ha vingut aquest matí, per acabar de polir, lligàvem una cabra amb una corda a la vora dels arbres. No? I la cabra anava polint, anava netejant, anava repelant tot a la vora de l'arbre. I l'endemà lligàvem la cabra, ara segurament no es podria fer per això el maltractament animal, però bueno, me'n perdonaran. Llavors lligàvem la cabra en un altre arbre i en un altre arbre i així anàvem estesant tot. Jo pensava aquest matí, quan vaig sortir de la universitat, jo vaig tenir de professor el doctor Bertran, en Prim Bertran, i vaig tenir la sensació que després d'haver fet història universal amb el doctor Bertran, jo ja ho sabia tot. Coses d'infància, no? Quan estàs a la carrera et penses que ho sap tot. Realment, la idea que jo tenia a l'universitat quan vaig acabar, una mica la idea que tenia és que tenia el radi del metre de corda que tenia aquella cabra. Després, quan te n'adones i llegeixes una mica més i vas veient altres i vas participant d'encontres com aquest, te n'adones que els límits del teu coneixement doncs, estan on estan i que hi ha més coneixement més enllà, te n'adones que quan has sortit de la universitat tenies mig metre de corda com la cabra i que com més va, la corda es va estenent. Jornades com la d'avui una mica doncs, ens amplien el radi de la corda a tots plegats, perquè realment sí, algun dia la carrera algú ens ha explicat que sí, la vexilologia, l'heràldica, la diplomàtica, la nobiliària, totes aquestes coses que són fàcils d'anomenar, però quan vas a veure en el segon nivell, veus que hi ha doncs, una corda, no diré infinita, perquè infinita no és, però sí que és veritat que és una corda més vasta. Per tant, jo volia regraciar al senyor Marquès i a l'Ajuntament i a la resta d'organitzadors doncs, que ens han permès aquest cop de tirar una corda una mica més llarga en relació a uns temes que no són temes que de normal es tracten i que és una bona excusa que es tractin en un simposi com aquest, que pot semblar molt específic, però que a més ens permet tirar, obrir les portes, és a dir, podríem haver fet una jornada estrictament d'heràldica, no? O podríem haver fet una jornada estrictament d'assignatures o una jornada estrictament doncs, d'altres elements físics que es troben a la documentació. Però en canvi, i crec que és un encert, hem anat a buscar doncs, el diàleg amb altres professions que amb la que d'alguna manera també compartim una part de les arrels. Amb aquesta excusa s'han muntat aquestes tres converses en les que intentarem dialogar entre el passat, el present i desafiant els límits del futur, perquè això no ho sabeu, no ho sabem on anirem. Però en qualsevol cas, doncs, la primera conversa que em toca presentar, doncs, tenim l'escomesa doncs, de mirar el passat i de mirar com a mínim el present. No sé si estem autoritzats per parlar del futur. Jo no sé si voleu començar fent un breu speech cada un de vosaltres i després, si de cas, comencem a fer preguntes, perquè tu has dit que he de deixar algú per després. No sé si voleu explicar, per exemple doncs, si algú de vosaltres vol començar amb alguna de les aportacions. Ja has parlat de signatures, tu, Quim, has parlat dels escuts. Jo no sé si alguna de les coses que ha quedat pendent i després, ja si de cas, comencem a fer preguntes. Començo jo. El guió que ens van enviar fa un temps per amb aquesta conversa, perquè si no pot ser una tertúlia i això ha de ser una cosa no acadèmica però sí científica,
Per tant, al tanto. Deixaré la cabra. Però la cabra, el tema de la cabra ha estat molt bé. El tema de la cabra ha estat molt bé. I abans, clar, ja he explicat una mica d'alguna cosa, però clar, la primera cosa que ens diuen al guió és què és això dels signes. I la taula nostra, la conversa, era signes, o havíem de parlar de signes, signatures, segells, etc. Són coses diferents que al final quasi bé totes tenen la mateixa funció. Jo us parlo, aquí al currículum hi posa paleògraf, però jo de paleografia en sé poca. Direu, ostres, ni sap poca. Ser més diplomàtica, que és diferent, és una altra cosa, que és estudiar l'estructura dels documents i analitzar els factors, qui fa el document, qui el construeix, com s'escriu, etc. L'escriptura també m'interessa, evidentment. Llavors, què és un signe notarial o una signatura d'una persona? És aquell signe que l'identifica a nivell jurídic per a donar validesa com a atorgant del document o com a validador del document, és a dir, l'autor del document, que és la persona que fa el testament, la persona que fa la venda i la persona que el valida, és a dir, el notari. Llavors, aquell notari té un signum, en llatí, en diplomàtica li diem signum, que és un signe que està format per dos elements. Un, una creu més o menys decorada i la paraula signum, que està partida. Sig per una banda, num per l'altra, sovint abreviat, i al mig aquesta creu més o menys decorada. Això és la tradició nostra, més o menys, de la corona d'Aragó. En altres indrets trobaríem altres formes de signar, però el valor és el mateix. Llavors, això és un signe de validació que va acompanyat d'aquelles petites creus que haureu vist als documents, que molts haureu vist a molts altres documents que no estan aquí, evidentment, que tenen quatre puntets. La creu la fa el propi escrivent i els quatre puntets, o un dels quatre, ho fa la persona que signava, perquè sempre diem allò de que no sabien escriure. Sí que és veritat que hi ha signatures autògrafes amb la creu feta per ells mateixos. Se pot veure molt bé el nom de la persona escrit amb una escriptura més o menys rudimentària, el que en diem elemental de base. Estic parlant com a paleògraf amb aquest vocabulari. Llavors, són tots elements que donen validesa al document. N'hi ha algun, per exemple, que hi ha la signatura no només del notari i de les persones que atorguen, sinó també del senyor feudal. És a dir, quan hi ha una persona que entrega una terra a un altre en establiment emfitèutic, el permís l'ha de donar el senyor feudal. Per tant, tenim un tercer element, una tercera signatura. Van acompanyades, ja haureu vist en algun pergamí, que tenen quatre forats. I aquells quatre forats són per a penjar el segell, que el doctor Graupera n'ha parlat abans. Els segells pengen en una cinta d'aquella plica, és a dir, aquell plec del pergamí que està doblegat perquè el segell pese. Si no tenim segell i no tenim signatures, el document, evidentment, no és vàlid des del punt de vista jurídic, però sí que és vàlid des del punt de vista històric, perquè la validesa i l'autenticitat i la falsedat dels documents tenen diferents vessants. Ahir respost a la primera pregunta, després ja n'hi farem d'altres. Bé, però a mi el que em pertoca com a historiador de l'art és parlar no tant d'aquests aspectes notarials, sinó del contingut d'aquests segells, no? És a dir, com es realitzen, com es fan i sobretot la imatge que representen en el seu contingut a nivell gràfic. Aquí tenim una mostra de segells, ja hi ha de molta tipologia, que hi ha una petita mostra, però el que es veu molt és sobretot la imatge de poder que es vol donar. És a dir, aquí hi ha, per exemple, el mineràldic, d'entrada ja és un element parlant, ens indica quin és l'autor del document. En aquest cas sí que podem fer sèries, és a dir, podem veure com allò que hem dit abans, que possiblement si no hi ha data en el document, si s'ha conservat el segell, el fet aquest d'estar penjant, ja he dit que hi ha un percentatge molt gran que no els tenim, perquè és un dels elements que es pot perdre, però sí que podem també veure com a nivell heràldic es van sumant per via matrimoni, política matrimonial, etc., diferents cases es van doncs, veient. Però hi ha un altre element que són aquestes imatges del poder. Per exemple, si mirem segells de l'època de Jaume I, quina és la imatge que vol donar el rei ell mateix, si és una imatge entronitzada, etc. Una imatge, per exemple, a nivell eqüestre, en època de Pere el Cerimoniós, etc. I aquí, per exemple, hi ha uns de molt interessants, que són de butlles papals, que en aquest cas hi ha un altre element important que ens dona la imatge,
que és d'on li ve el poder, no? Que és la imatge de Sant Pere i Sant Pau, que representa que el Sant Pare és el successor, doncs hi ha l'arrel d'aquest poder de Déu a la Terra a partir d'aquests dos personatges i surten sempre. Hi ha una altra molt interessant que veureu, que és la imatge de Sant Pere Pescador, que també ens aboca al contacte, a la dialèctica entre obres artístiques i aquests segells. No? És a dir, el fet, per exemple, és una imatge que recorda molt imatges com pot ser Miquel Àngel, les pintures de la Sixtina o de Raffaello. És a dir, hi ha també un diàleg entre el que és l'obra d'art que escapa del segell amb aquesta forma de com es volen mostrar i com vol mostrar el poder. No? Per tant, ens interessa més la imatge en aquest sentit. Evidentment, hi ha també a vegades l'acompanyament doncs, d'una inscripció que també ens pot donar fe, no només amb la imatge, sinó qui és l'otorgant i qui és l'autor d'aquell segell. I després hi ha l'altre element també, que és la conservació, que hem parlat una mica que alguns són més fàcils de conservar que altres i veure com s'elaboraven, que això també era una de les coses que ens van demanar, no sé si després en el guió en parlarem, de com es produïen aquests segells i com s'elaborava això. Francesc, jo no sé si encara el plec d'això, d'iconografia i iconologia, és a dir, què es presenta i què representa en el món nostre, tu vens de la consultoria, del packaging, tu vens de la imatge més aviat corporativa i comercial, però no sé si encara... No, jo abans de seguir una mica el fil, el que sí que crec que és important és que contextualitzem, primer de tot, perdoneu, agrair a l'organització del simposi per convidar-nos, per fer... Doncs per donar cabuda doncs en un àmbit que és el disseny, que evidentment és una activitat que és, podríem dir, més moderna, no? que el que estem, vull dir, el que s'ha dit fins ara, però en aquest agraïment també és un agraïment que realment és autèntic, perquè vull dir, és interessant veure com a mi m'agradaria introduir aquesta idea de com el disseny avui en dia dur a terme la praxis, no? La praxis professional. Heu de pensar que el disseny, especialment el disseny gràfic, doncs fins fa poc no eren estudis reglats, eren estudis privats, estudis professionalitzadors, estudis que diríem que el coneixement es transmetia de professionals doncs, a futurs professionals, molt equiparable a aprendre l'ofici, i arriba un moment que arriba el Pla Bolonya i aquests estudis doncs, s'estandarditzen i entren des d'una perspectiva ja més acadèmica i avui en dia ja el que pretenem, en el meu cas precisament, és ja aportar doncs, una mica de coneixement, fer certes contribucions en l'àmbit acadèmic. No? Dic això, jo sóc un cas com molt estrany, perquè sí que després parlareu o sentireu a professionals del disseny, però jo porto una carrera de 25 anys com a professional del disseny, però després m'he passat, diríem, al vostre àmbit, que és l'àmbit acadèmic. No? I actualment doncs, treballo a l'Escola de l'Isaba com a professor i el que una mica pretenc és doncs, que fugim d'aquesta percepció banal de la praxis professional del disseny gràfic i que li diguem d'alguna manera certa qualitat i cert contingut. No? Vull dir que avui en dia estem, aquí avui mateix, estem afrontant doncs, d'alguna manera dues coses, no? Doncs la història i un coneixement profund de la història i conèixer les raons de la història amb qüestions doncs, més visuals, més estètiques i que en el fons nosaltres, quan, en el meu cas, quan em poso a fer recerca en història del disseny gràfic, doncs sí que puc trobar alguns referents que comencen, diríem, quan, si em permeteu, quan acaba la paleografia, que és amb la història de la tipografia, quan apareix la impremta, i hi ha estudiosos ja de fa molts anys, Stanley Morrison, Updike, i aquí a Catalunya tenim Josep Maria Pujol i avui en dia Albert Corbeto, que sí que tenen uns estudis molt, molt, molt anteriors i molt ben fonamentats, però tot allò que és la història del disseny gràfic, i em permeteu que digui, abans dels dissenyadors gràfics, perquè els dissenyadors gràfics apareixen al primer terç del segle XX, doncs és un camp doncs, que queda molta feina per fer. Val? Que jo en aquesta primera qüestió, específicament el meu camp, el que m'interessa a mi,
són aquests dispositius d'identitat visual, que jo els dic. I tots ells, avui els que comentarem, tant les signatures com els segells i els exlibris, avui en dia esdevenen dispositius d'identitat visual. Uns, doncs, els segells, doncs, evidentment, certifiquen, evidentment, tenen una funció d'autentificar. Les signatures també tenen la funció d'autentificar, però a la vegada d'atribuir una autoria. I l'exlibris, suposo que en parlarem més tard, però és una tipologia, diria jo, que està obsolescent, no? Perquè ja està desapareixent, i avui en dia són codis de barres, els exlibris. Però és interessant, des del punt de vista del disseny, de la història del disseny gràfic i com evolucionen i per què apareixen i per què hi ha un renaixement o una eclosió a partir del segle XIX, no? Perquè apareix la burgesia, etcètera, etcètera, i les col·leccions privades, doncs és interessant també entendre com les motivacions del disseny gràfic i de l'exlibris i com el disseny gràfic comença a aparèixer de la mà d'artistes, sobretot a partir del modernisme. No? Jo no sé, vull dir, he intentat fer una introducció que entengueu quin paper els dissenyadors avui en dia tenim i després, bueno, una mica, jo crec que ara ens permet això, no sé, desenvolupar una mica cadascun d'aquests dispositius d'identitat que jo els anomeno així. Bueno, doncs parlant d'aquests dispositius d'identitat i també d'alguna manera d'autenticitat, no? De garantir l'autenticitat i la conformitat, perquè moltes vegades no és només el notari el que signa, sinó que signava altra gent, no? Més endavant en el temps, sobretot no tant a l'alta mitjana, sinó ja en temps més reculats, hi ha altra gent que participa, veient que hi ha gent que participa en unes signatures molt elementals, amb el temps la cosa també s'anirà complicant. Però anem a veure, és a dir, parlem del moment de la creació, del moment de la creació, tu ara has dit, no? En època, a finals del segle XIX, principis del XX, els exlibris s'encarreguen a artistes en el món del modernisme i també després ja amb altres moviments, que sigui Deco, etcètera, etcètera, veurem que són artistes que se'ls hi encarrega. Però en el cas dels segells, qui és, com, és a dir, la creació, és a dir, i després també els notaris, és a dir, què fa que un notari triï un tipus de signatura o un altre? No, aviam si en tenim idea. Una mica, parlem de la creació i d'aquests creadors d'aquestes imatges. Bé, el que és el segell, clar, remuntant el podem portar, doncs, època mesopotàmica, el que són aquells segells que es poden gravar amb una tauleta que indiquen, doncs, quantitats de collites, etc, que també funcionaven també com a amulet. Per exemple, també podem, en època clàssica, la ceràmica, per exemple, la ceràmica sigil·lada, que permet rastrejar obradors, etc. No? Però el que és a nivell de documentació és més o menys cap al segle XIII, més o menys, que apareix. I hi ha també una voluntat també de reglamentar-ho. Parlem també de segells, també d'autentificació, però hi ha uns altres que és també de preservació del document per evitar que sigui llegit. No? I això a vegades pot ser que tinguin un anell signatori a nivell de l'individu que permeti, doncs, lacrar un document per salvaguardar el seu contingut. No? Per exemple, ja que estem al Maresme, aquí al segle IV, se'n va trobar un a prop d'aquí, a Premià, a Santa Anna de Premià, el que és ara, bueno, el que va ser després la capella de Santa Anastàsia, amb una d'aquestes continuïtat d'hàbites, que era una vila romana, que encara ara hi ha una masia amb una capella preromànica, i es va datar cap al segle IV. I tenim un segell signatori de caràcter religiós, segurament vinculat, doncs, a un personatge eclesiàstic. Tant seria aquest tipus que és molt, molt anterior, i en època romana també trobem aquest tipus de segell. Però dels que estem parlant, més o menys a nivell, doncs, de diplomàtica, seria cap al segle XIII, i aquí també tenim la sort de que hi ha també les primeres evidències en època de Jaume I. Sabem noms, per exemple, de l'encarregat de la cort, no? del que és els col·laboradors del rei, qui era
el que fins i tot alguns que el van dissenyar, gent que els guardava aquests documents, perquè clar, evidentment el posseir aquests documents, pots també atorgar documents en què el monarca no sàpiga que existeix, però ha de ser una persona de confiança. I això es reglamenta ja plenament a l'època amb les ordinacions de Pere el Cerimoniós, que aquí sí que sabem molta informació, que hi ha doncs, un protonotari que és l'encarregat de salvaguardar aquests segells, etc. Després hi ha un altre element també, que és la destrucció dels segells quan la persona es difunta, no? És a dir, pel mateix, això ens sonarà molt a nivell del papat, no? Que és un dels elements que es parla, però també hi ha reculls del que són les cerimònies fúnebres, això de córrer les armes, que també ha tingut un ressò amb l'escultura, no? Amb alguns sepulcres, hi havia tot un cerimonial quan el rei moria, que també està també descrit de quin era el procés, i una d'aquestes parts era destruir aquests segells perquè no es poguessin... I després hi ha també, en les ordinacions de Pere el Cerimoniós, hi ha també un de les persones que col·laborava amb la Cancelleria, que era el de fondre la cera, també fins i tot arriba al detall de tot el que és la creació del segell en aquest sentit, no? Bé, la creació dels signes notarials té una llarga història, però té un punt clau. I ara aquí serem una mica més tradicionals i parlarem d'alta edat mitjana i baixa edat mitjana. És a dir, a l'alta edat mitjana, qui escriu aquell document que en diríem notarial, és una persona que sap escriure, però no té la capacitat jurídica per donar validesa en aquell document. Llavors, què fa? Pues posa el seu nom, Guilelmus, a vegades barrejant les lletres, fent un tal Cendredus que el tenim a Tarragona al 1154, que és un canonge, i amb aquella S fa uns dibuixos per allí, i allò és la seva firma. I posa una paraula clau que diu rogatus scripsit, és a dir, li han demanat que escrigui això. Per què li han demanat? Perquè sap escriure. Hi haurà les creus dels altres, del que atorga, del que ven, del que compra, etc., i els testimonis, hi haurà les creuetes aquelles. Però hi ha un element clau fonamental amb aquesta història que encara dura avui en dia. I què és? La recuperació del dret romà. I el dret romà, a partir de la Universitat de Bolònia, se comença a ensenyar i es difon. I es difon per tot aquest arc mediterrani que va des de Roma fins a la Corona d'Aragó, no tant al nord de França, no tant a l'interior de la península Ibèrica, però aquell dret romà que es difon va acompanyat d'un element clau, que és la fe pública. És a dir, hi ha una autoritat pública que concedeix a una persona la capacitat per a validar i donar fe pública en aquell document. I aquella persona valida no perquè sap escriure, que evidentment ni sap, sinó perquè posa l'element fonamental, que és aquell signum, allò que hem dit abans, la S, la creu i al costat l'altra paraula. Però a més, el dibuix, ja ho he dit abans, no en té prou per a validar el document. Cal dir qui autoritza en aquella persona a ser notari. Llavors trobem un notari de tal lloc, que és notari per l'autoritat regia. Autoritat regia per tots els regnes de la Corona d'Aragó. Només pel Principat de Catalunya, només pel Principat de Catalunya o Aragó, per totes les terres del rei. Pot ser que sigui prevere, rector i notari públic. I amb això vull fer un incís. Encara veiem moltes publicacions que diuen aquell rector que feia de notari i no feia de notari, era notari, que és un altre concepte. Perquè si diem que feia de notari, estem dient que escrivia els documents i posava el signum perquè sabia escriure, i no és veritat, sinó que era notari públic, i la paraula pública és fonamental. I qui autoritzava aquella paraula pública i aquell signe notarial que es posa al document? Ho autoritzava una autoritat pública. Qui pot ser? Pot ser el papa, per tant notaris apostòlics, pot ser el bisbe i per tant notaris apostòlics en nom del papa però nomenats pel bisbe, pot ser un rector de parròquia nomenat pel bisbe, però no en qualitat de bisbe, sinó en qualitat de senyor feudal, i pot ser un notari públic per autoritat reial o fins i tot d'un altre senyor feudal. Anem a Castelló d'Empúries i trobem allí infinitat de notaris pel comte o a la Seu d'Urgell, exactament igual. Llavors, aquell dibuix, aquell signum, també ho he dit abans, és identitari del notari. I encara avui en dia, cada notari té la seva signatura pròpia. M'explicàvem fa uns dies en un congrés en la qual durant dos dies només van parlar de signes notarials, només de signes notarials, me dient que a Itàlia el notari posa el nom del pare. A la firma del notari hi ha el nom del pare, no el cognom, sinó el nom del pare. I això m'ho diu una notària, no un notari. Per tant, també hi ha una càrrega simbòlica molt important de continuïtat, encara que el pare no fos notari.
Llavors, aquí tenim llinatges de notaris molt importants, n'hi ha de conegudíssims. A Mallorca, per exemple, hi ha els Llitrà, un llibre publicat per la doctora Barceló, molt interessant, però cada notari tenia el seu dibuix. Sí que són identitaris a nivell territorial, i us explicaré una anècdota. A l'Arxiu Vaticà hi ha un llibre de matrícula de notaris. Tots els notaris estrangers que arribaven a la ciutat de Roma, a partir del 1506, havien de matricular-se a l'Arxiu Vaticà per a poder validar documents allà perquè no estaven autoritzats. Eren notaris que venien d'aquí, molts d'ells clergues. Només veien les fulles, jo ja sabia si eren notaris aragonesos, catalans, andalusos o alemanys, perquè hi ha tota la cristiandat, evidentment, europea. Amèrica comencen a arribar a finals del XVI. Per tant, identitat territorial sí que és veritat. I la qüestió del disseny és molt interessant, perquè aquí hauríem de fer una recerca. És a dir, quin model tenen per a fer aquell dibuix? I jo em penso que tenen models, per exemple, dels mosaics que hi ha al terra de la catedral, quan són canonges, i hauríem de comparar. Val? Estic parlant de Tarragona, i penso en Tarragona ara. O, per exemple, alguns signes notarials moderns que semblen custòdies o ostensoris de relíquies. Per què? Estan copiant aquella, possiblement aquell ostensori o aquell reliquiari. Una idea que llanço perquè també estem parlant de disseny i el disseny també és important en aquesta època. Bé, no és l'àmbit que ens toca parlar, però sí que m'ha fet recordar una altra cosa quan hem parlat dels signes del que siguin els mercaders, amb el que són un tema també que és l'eclíptica medieval, les marques de picapedrers, que també seria l'equivalent, no? Que hi ha gent que també hi ha volgut buscar coses esotèriques, no? Però realment també és la forma de quantificar cada grup d'obrers quin tipus de carreu feia i per poder comptabilitzar i després hi passar comptes. I que és bastant semblant l'eclíptica en els edificis que hi ha aquestes marques de picapedrers, que també moltes vegades recorden molt a el que és la lletra del món iber, dels caràcters ibers, no? Que això també és un altre element que, bueno, és curiós també, no? Si més no. També seria equivalent, per exemple, a les marques dels argenters, aquest és un altre tema que has treballat. També, sí, clar, és a dir, per a les marques d'argenters que marquen l'autentificació de la plata, no? I que també, bueno, és un element també, exacte, també. També en aquest trobem, cas, sí. En aquest cas segurament perquè hi ha un gremi que t'autoritza, llavors d'alguna manera és una transposició del mateix, no? Hi ha una autoritat que valida aquell element que de signatura, diguem. I després hi ha una altra ciència auxiliar, que és la numismàtica, també la relació entre les monedes i el que seria la fabricació d'aquests, que són bastant paral·leles. Bueno, no sé, jo, sobre els exlibris, bueno, diríem que qui estudia el llibre antic, doncs l'exlibris com a concepte doncs és molt important, no? Perquè identifica la propietat i identificant la propietat pots elaborar doncs d'on ha vingut una col·lecció, una biblioteca, com aquesta biblioteca doncs, potser s'ha disgregat, on ha anat a parar, i inclús amb un mateix llibre pots trobar diferents exlibris, no? Al principi els exlibris eren, si comencem a considerar l'exlibris ja com a forma part d'un llibre, com el coneixem enquadernat, etcètera, etcètera, al principi eren manuscrits, s'escrivien a mà, però després quan apareix hi havia altres sistemes, a vegades es pintaven els talls del llibre, a vegades hi ha el que és el superllibre, no? Que és inclús si la biblioteca és pertany a la noblesa i tenen suficients recursos econòmics per fer enquadernacions especials inclús a la coberta del llibre, doncs hi ha una espècie d'exlibris que identifica la biblioteca i el propietari de la biblioteca. Però és interessant, o almenys a nosaltres ens comença a interessar quan l'exlibris comença a ser un element imprès i és un element imprès que està suportat sobre el llibre. I aquí és quan apareix, normalment no s'utilitzava la tècnica de la tipografia, això que Gutenberg podríem dir que va començar a desenvolupar amb el coneixement de, sobretot d'Orient, va començar a desenvolupar Europa i ràpidament es va expandir, però curiosament els exlibris no s'imprimien amb tipografia, sinó que s'imprimien amb gravats xilogràfics a l'inici. I també hi ha un element que ens interessa i és, que una mica ho heu parlat, que és la tècnica. No? La tècnica influeix molt en com el dibuix esdevé. No? Si tu treballes amb xilografia,
doncs el tallista doncs dependrà de les habilitats, però també dependrà del material. I serà molt diferent si el gravat xilogràfic, a més de ser en fusta, sigui amb metall. Doncs el tractament del metall també és diferent i t'ofereix unes possibilitats diferents. És interessant entendre també l'aparició del degradat, no? Com el coneixem. El degradat a l'inici es fa amb diríem, seccionant més la fusta, i aconseguint doncs, uns punts que van de petits a més grans, i així aconsegueixen doncs una variació de la tonalitat del color. I clar, la tècnica influeix molt de quina manera nosaltres, les possibilitats que tenim d'executar aquest eslibris i sobretot de què hi aportem a dins, què hi posem a dins. Al principi es treballa bastant amb alegories del segle, que no m'equivoqui, que si no, aquí, del segle XV, al segle XVIII. Tens un públic que està molt atent als segles. A l'exlibris hi ha molts recursos heràldics, però a partir, com deia abans, del segle XVIII, doncs, quan aquestes col·leccions de llibres doncs, arriben, ja surten de l'àmbit de la noblesa i de l'Església, i arriben a les ciutats i comencen aquestes col·leccions particulars, doncs a l'exlibris s'enriqueix moltíssim, amb alegories, amb vanites, amb referències a l'ofici, a la professió del propietari, i arribem a aquest que deia abans, el modernisme, i el modernisme també és deia jo, que és l'eclosió, perquè aleshores ja tenim artistes, tot i que Durer comença a signar algun exlibris ja pel 1516, però no és, diríem que realment dic que és eclosió de la relació de l'art amb l'exlibris doncs en aquest, a partir del segle XIX, i amb aquests artistes del modernisme, dels arts and crafts anglesos, del Jugendstil dels Països Baixos, i apareixen moltíssim. Totes les variants del modernisme doncs apareixen, segons el país, doncs, amb estils diferents i variats. No? Aquest exlibris també es transforma en algo més administratiu. No? Les biblioteques, tots sabem que l'exlibris hi ha el segell, i a la pàgina 100 inclús el tornen a posar, que a vegades inclús com molesta una mica, no? I és aquesta, jo diria que hi ha un fet interessant, que és aquesta nova onada, rebem la onada d'allò digital, de que ja tot ja no és molecular, sinó que és binari, i ja són uns codis que són virtuals, i estem perdent moltíssimes coses, no? I nosaltres com a dissenyadors això ho percebem, ho vivim, perquè passem d'un món material a un món digital. No? I l'exlibris, en el fons, primer que els llibres no desapareixeran, però apareix ja el PDF, en tema de signatures apareix la signatura digital, que probablement tots la tenim ja, i es perd una mica aquesta qüestió més física de l'expressió gràfica. I al perdre's l'expressió física i la percepció del material, de la textura, i de quina manera la tècnica influeix en aquesta grafia que acabem, no? Que acabem percebent i analitzant, doncs d'alguna manera estem tenint la sensació de que ens estem allunyant d'un món doncs, més qualitativament molt més interessant, més ric, i d'alguna manera, bueno, és una mica, jo volia fer aquesta reflexió, no? De on estem ara i d'on venim, i que realment jo tinc com la sensació que s'està perdent aquesta qüestió més valuosa, que és la materialitat de les coses. D'alguna manera és així, no deixa de ser paradoxal, no? Que una època que és cada vegada més, estem més exposats a la imatge, sobreexposats a la imatge que rebem i la imatge que emetem de nosaltres mateixos. Però en canvi, en aquest món cada vegada de més imatge, cada vegada hi ha menys espai per l'estètica, diguem-ho així. No? No sé si seria la paraula, però no deixa de ser una paradoxa. D'alguna manera hem introduït la qüestió que volíem abordar, és a dir, quina és l'evolució d'aquesta funció, i parlaves de l'assignatura en PDF, ara tothom té una assignatura que s'assembla a la meva. Jo tota la vida he signat amb una A així, i resulta que tothom signa amb l'Adobe, i l'Adobe fa servir aquella A, i jo dic, ara tothom signa com jo, no? És una cosa curiosa, perquè fa milers d'anys que signo així, i ara tothom signa, i llavors et posen el logo d'Adobe, no? I d'alguna manera tots tenim una assignatura que s'hi sembla, que no són iguals, però d'alguna manera ja apuntàvem una mica quina és aquesta evolució quan parlem de
d'elements de validació de documents electrònics, però no sé si voleu fer alguna cosa, perquè hem saltat molt ràpidament des de l'edat mitjana fins al PDF. Bé, evidentment, jo m'ho porto... Hi ha molta tela per tallar encara. Intento portar-me a la meva contemporaneitat. Ja t'ho permetem, ja t'ho permetem. Insistint en això, també els documents, sobretot també amb imatges, amb fotografies, per demostrar l'autoria, perquè no siguin piratejades. Hi ha una marca d'aigua també, que també es va repartint en tota la imatge, que també certifica l'autoria. No? No tant un ex libris, però sí una marca de propietat del document, si és en PDF o amb això. Sí, ja que parlem d'evolució, us parlaré de coses de l'època moderna, també, si voleu, perquè hi ha una evolució de les signatures. Per exemple, dels notaris, hi ha un moment en què comencen a introduir, per exemple, les inicials del nom i del cognom a dins del signe. Posen un quadradet, hi ha un senyor que es diu Francesc Beltran, doncs posa una F i una B. A vegades introdueixen algun dibuix d'alguna vanitas, un esquelet i una calavera i dos ossos. Introdueixen elements religiosos, elements de l'ofici del pare, si és farmacèutic, unes balances del que sigui. No? Per tant, hi ha una evolució a la signatura del notari. I com anem avançant encara més amb la introducció del sistema notarial castellà a partir de l'època dels Borbons, comencem a trobar que aquell signum està acompanyat de la paraula o de la frase en signo de verdad. I aquell signo ja no és signum, sinó que és signo. En castellà, no en català, evidentment, se posa el castellà. I lo dibuixet igualment al mig. Evolució del signe notarial. Però també hi ha una evolució a la forma de signar dels reis, dels monarques. Per exemple, Alfons I, el Cast, el fill de Peronella i de Ramon Berenguer IV, firma en un quadrat i una creu al mig. Però, en canvi, després, els reis de la Corona d'Aragó ja firmen amb una creu que té un rombe i a cada punta del rombe tenen una creu patada. No sé si ho dic bé i, si no, ja em corregirà. És una signatura típica de la Corona d'Aragó. Alguns, molt rarament, posen els quatre pals al llit mig, però no sempre, sempre és la creu aquella. Però hi ha un moment fonamental, també, que és l'arribada dels trastàmeres. I els trastàmeres, que són castellans, arriben aquí i podríem pensar que implanten la manera de signar del sistema castellà. I no, s'adapten al sistema català. Als registres de Cancelleria veiem que firmen també amb el nom Rex Ferdinandus, Rex Alfonsus, lo magnànim. Però Ferran lo Catòlic ja comença a firmar, a vegades d'una manera, l'altra és d'una altra, com el sistema castellà. I el sistema castellà no té dibuix, no té aquella creu o una altra cosa, ni té una de més complicada que és anterior. Però firma simplement amb la paraula jo el rei. Jo el rei. I tots els reis, a partir d'aquell moment, tant si són, bueno, evidentment, a partir d'aquell moment tots són castellans i etc., firmen amb la paraula jo el rei, jo la reina, i encara Isabel II firmava com jo la reina en molts documents en paper. Com firmaven els reis de la Corona de Castella i de Lleó? Amb una cosa que es diu el signo rodado, amb una redona a baix, a sota del document, amb els confirmants de la Corona de Castella per una banda i de la Corona de Lleó per l'altra, i aquell signo rodado hi havia les armes de la Corona de Castella i de Lleó, quan estan separats o unes o les altres. I és amb color, és amb color. I Joaquim ha parlat del poder. Això és una imatge del poder molt important, perquè està demostrant el poder del monarca amb una corona unificada o separada, quan sigui, i la imatge aquesta és fonamental. Aquest signo rodado només s'utilitza a la Corona de Castella i de Lleó, copiada dels signes del papa de la Cancelleria Pontifícia, amb aquell bene valete i tots aquells signes validadors de les butlles pontifícies. Que, per cert, la paraula butlla vol dir bola, és a dir, la bola de plom que penjava d'aquella plica i que es posava amb una matriu, i aquella bola de plom quedava aixafada, per una banda el nom del papa i per l'altra el cap de Sant Pere i de Sant Pau. D'aquí la paraula butlla, i no tots els documents pontificis són butlles. En aquest cas hi ha dos segells de plom amb aquest motiu. Jo volia fer referència justament a això que has dit de qui signa el document i qui és el que atorga el poder. Justament aquí hi ha un document del 1554, que és el Pere Cerdà i Francesc Roca, que són canonges de l'Església de Girona i executors de la Santa Seu Apostòlica, estableixen en emfiteusi a Joan Iborra, que és clergue de Barcelona i rector de l'Església de Sant Martí d'Arenys, i el segell és de cera vermella i apareix el que seria la figura d'una cabra dels Cabrera. En aquest cas no correspon a cap dels altres, sinó que és el Vescomtat de Cabrera, que el qual forma part, malgrat que és un element eclesiàstic. I la
la forma dels segells, si és redona és d'un tipus de senyors, un monarca, però si és de forma ametllada és episcopal, per exemple. Per tant, els bisbes també podien signar amb lo, això, la mandorla aquesta típica eclesiàstica, amb la figura del bisbe o del patró de la Santa Tecla, per exemple, a Tarragona, o Santa Eulàlia a Barcelona. Molt bé. Bueno, jo ja no parlaré més d'exlibris. Perquè... Pots parlar, eh? Ja acabo. Vinga. Sí? Em deixes? Sí. És que ara ve l'1. Ara, sí. Ara venia l'1 bo, home. Sí. A veure, m'interessa especialment els segells i les signatures avui en dia. Què són? Hem vist d'on evolucionen, d'on venen. El qui signa sap escriure, sap llegir, per tant té aquest poder, no? Però ara ja tots sabem llegir, sabem escriure i evidentment la signatura ja és una rúbrica, com deies bé, que tots tenim la mateixa, no? Però la signatura en si té un valor que avui en dia utilitzen les marques, val? I les marques signen. I suposo que això ho treballarem, ho parlarem després. Però m'interessa veure aquesta evolució de la signatura individual a com aquesta signatura es converteix en marca. I m'explico. Les primeres marques són noms i cognoms. N'hi ha algunes que no, que són companyies, les companyies de les Índies, les companyies quasi paramilitars, no? que fan aquests viatges. Hi ha aquestes marques de mercaders que hem vist avui, sobretot també n'hi ha moltíssimes al nord d'Europa. Però d'alguna manera, quan nosaltres analitzem la documentació, i especialment a mi m'interessen els impresos efímers, quan comencem a veure que els oficis es comencen a anunciar, aquests oficis s'anuncien amb noms i cognoms. Val? I aquesta expressió de la signatura ja no és manual, sinó que és tipogràfica. Eh? I tots, d'alguna manera, la tipografia tant se val quina és. Eh? Tots utilitzen la tipografia que té l'impressor i construeixen l'anunci a partir d'aquí, amb algun emblema, amb alguna alegoria, amb algun element simbòlic. Val? És interessant veure com aquests noms esdevenen evidentment oficis. Hi ha alguns oficis i alguns noms d'oficis associats a oficis que ho fan especialment millor que els altres i els aquests comencen a elevar la seva categoria, com diguéssim. Aleshores, amb la voluntat de distanciar-se, comencen a utilitzar tipografies més peculiars, inclús ens trobem amb logotips que ja comencen a simular una signatura. Val? I és allò que diem la tipografia rubricada o cal·ligrafia rubricada, no? Que són el que en anglès s'anomena el lettering. No? El lettering, en el fons, és una evolució de la signatura. I també és interessant com apareixen a principis del segle XX, podríem dir a finals del segle XIX, la indústria alimentària i sobretot la indústria farmacèutica. I de quina manera aquesta indústria té la necessitat de generar noms nous, inventar-se nous noms. I d'on prové aquesta... i d'on surt això, no? I com comencen a generar noms? Doncs comencen a generar noms a partir de la química. La química té una formulació de que quan tu barreges una substància i aquesta substància té unes propietats noves perquè has barrejat uns elements químics essencials, doncs li has de donar un nom, no? I la química té una nominologia doncs determinada. Doncs la indústria farmacèutica i alimentària fa el mateix, no? I surten noms que coneixem, el Colacao, la Coca-Cola, no? I d'alguna manera ve d'aquesta cultura més de la fórmula química, no? I és interessant també com aquests noms esdevenen signatures i avui en dia, si mirem el panorama de les marques que ens envolten, veurem encara cognoms, algunes marques, veurem noms amb acrònims i companyies i societats, però també veurem aquests noms inventats. No? I a l'expressió de les marques és interessant també veure, i acabo, com hi ha marques que s'expressen, i ara és, dono peu per la propera, s'expressen amb símbols heràldics, n'hi ha altres que s'expressen amb símbols heràldics, n'hi ha altres que s'expressen amb segells, n'hi ha altres que s'expressen com a emblemes, amb relacions de símbols i logotips, i n'hi ha altres que s'expressen només amb tipografia. Podríem dir que aquests que s'expressen només amb tipografia són els hereus de les signatures. Vale? I amb això jo em quedo bastant a gust. Doncs bé, moltes gràcies a tots. Espero que tots us hagueu quedat molt a gust. I res, seguim amb la propera, Arcia Heràldica. A veure, com heu vist, com heu sentit,
En realitat, ja ho ha dit, ho han dit, ho acaben de dir, jo dono peu a la propera. És veritat que han donat peu a la propera, a aquesta propera conversa, i, però no a l'últim moment només. O sigui, al llarg de tota la conversa hi han hagut moltes referències de les quals, evidentment, ara no anirem a dir aquesta és la meva i l'altra no era la meva, però per què? Perquè hi ha moltes coses que se solapen, és veritat que se solapen, però s'ha parlat de marques, s'ha parlat de marques de Picapedrer, evidentment, o de marques d'Argenter. Aquí no teniu en l'exposició ni marques de Picapedrer ni marques d'Argenter, perquè està claríssim que en aquest arxiu no tenim marques de Picapedrer que les tens que anar a buscar doncs, a les catedrals. No? Vull dir, no, això no pot ser. I d'Argenter tampoc en tenim. Però, de totes maneres, sí que és veritat que fan referència, i tal com s'ha dit just ara fa un moment, que fan referència a aquesta conversa, que és una conversa que jo considero que, així com els segells i les signatures, s'ha parlat molt dels notaris i s'ha parlat també de l'Església i s'ha parlat del Vaticà i tot això, doncs ara fem un salt que també és dins de l'edat mitjana, no per vosaltres dos, evidentment, però sí per nosaltres, per sí per les altres, que sí que també ens ho trobem a l'edat mitjana i que està representat aquí també a l'exposició. Però també és un salt a nivell, diguéssim, d'àmbit, perquè ja no és tan eclesiàstic, ja no és tan notarial, ni molt menys, sinó que ara ens trobem ja en un món molt més empresarial. És un món que està marcat per l'empresa. I està marcat per l'empresa, ja ens ho trobem ja als segles XIII i XIV amb una estabilitat i consolidació tremenda i que potser no és aquella idea que tòpicament es té de l'edat mitjana, perquè l'edat mitjana resulta que llavors doncs, quan diuen no, l'edat mitjana, bueno, l'edat mitjana avui en dia diuen unes coses increïbles, jo m'enfado cada vegada, diu aquella època fosca, cada vegada que tenen que insultar algú parlen de oh, això sembla medieval, jo penso la ignorància supina que té tothom de lo que és l'època medieval, perquè per insultar-te ja et diuen l'època medieval, bueno, doncs això vol dir que la gent no sap res. Però això, cada vegada que sentiu que l'època medieval és que la gent no sap res i qui utilitza aquests termes és que no saben res. Són ignorants radicals, però radicals. Ja està, ja comencem per aquí. Llavors, bueno, l'edat mitjana també, sobretot la baixa edat mitjana, però bueno, evidentment els mercaders ja ens els podríem anar a buscar molt abans, perquè era el segle XII molt abans, però no són els propis de l'edat mitjana, dels de la baixa, o sigui, ja ha de fer també allò que feia el Daniel abans, no? L'alta, la baixa, en l'alta el mercader en realitat no se li diu mercader, és el nom que m'encanta, el mercader no té nom de mercader, se'n diu l'aventurer. L'aventurer. Per què? Perquè van a l'aventura. I perquè quan van a les fires de xampany, estic parlant de tot això, doncs van, bueno, amb aquella idea, traslladeu-vos una mica, però és allò de la diligència, no? Doncs van allà amb la carreta, no? Van amb la carreta i tots els sacs sobre la carreta i llavors doncs van, esclar, van a l'aventura, perquè per anar-te'n, per exemple, doncs de Barcelona fins a Xampany, doncs allà, doncs esclar, els hi passa de tot pel camí, no? O sigui, és una cosa tremenda, no? Vull dir, evidentment, els roben, els hi fan de tot i és un desastre, però... I després hi ha la cosa, cada vegada sofistica més, i es van sofisticant més, i llavors doncs, quan ens trobem aquests propis que ha parlat la doctora López abans, no doncs, de les marques de mercaders, doncs ja estem en una altra època. I és un altre món, és un altre món. És un altre món en tots els sentits, perquè aquests aventurers, al principi, anaven amb la carreta i amb tots els sacs allà posats. Però llavors anaven amb la bossa, no? Amb la bossa, amb la bossa de cuir, no? I els dinerets allà dintre la bossa. Imagineu-vos, és clar, entre que portaven tots els productes i entre que portaven la bossa, doncs és clar, el que arribava ja, bueno, era un èxit tremendo, perquè tots els altres anaven quedant pel camí, perquè això estava claríssim, no?
Però llavors, ja a partir del segle, de la segona meitat del segle XIV, ens trobem en un món completament diferent. Ens trobem que la banca ja existeix, que ja s'han inventat la comptabilitat, per això tenim els llibres de comptabilitat, que ja per la comptabilitat per partida doble, vull dir que no és qualsevol cosa, però s'han inventat moltes més coses, també s'han inventat el xec, el gir bancari, tot això. Tot això necessita que el mercader s'identifiqui. Per què? Perquè ja no van amb la bossa. La bossa va molt bé, perquè diu, jo tinc tants diners, mira, els tinc aquí, pam, fan així, ja està, buiden la bossa. Però no, després, què ens trobem? Ens trobem que serà la pròpia vàlua del mercader el que comptarà. El que comptarà. I no anirà amb el notari al costat perquè el validi. I no tindrà el segell del Vaticà que pengin allà perquè digui això és autèntic. No, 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 serà ell mateix. Ell mateix, el seu prestigi, i el seu prestigi per tot el món conegut, que és tota Europa, des del Mar del Nord fins al Bòsfor, doncs és la seva marca. I la seva marca està allà, està a la carta que envia, està en que les cartes dels mercaders no venen tampoc validades per ningú, és ell mateix el que es valida, estan en les cartes, estan en els sacs que envien amunt i avall, estan a tot arreu. I això no vol dir, i ara vaig una miqueta enrere o una miqueta endavant, que aquests mercaders no puguin també tenir el seu escut, que no té per què ser el mateix que la marca, perquè la marca és la marca de la companyia mercantil i el seu escut pot ser una altra cosa. I a casa seva hi haurà el seu escut normalment, no la marca. La marca és una cosa empresarial. I hi ha, què dius de les marques d'aigua, què dius de les filigranes? Són empreses, són realment empreses, i també estem parlant del segle XIV, i són empreses que posen en allà també el seu distintiu perquè estan parlant de l'empresa. O sigui que fixeu-vos que aquesta conversa, i vosaltres dos sou superactualíssims i per tant ja parlareu de lo vostre, però vull dir que és un altre món. Ara parlarem d'aquest altre món. La primera pregunta era, una mica ens l'han explicat abans amb l'exposició, però la primera pregunta era ben bé què és una marca per cadascun de vosaltres, cada un en el vostre àmbit. Bueno, què voleu, que parlin primer elles i després vosaltres? Ho dic perquè així és la tradició, que parli primer la tradició i després la modernitat. La modernitat, no? Doncs molt bé. Bé, ara que dius la tradició, tens tota la raó. L'edat mitjana encara es veu avui dia com una època molt fosca, quan en realitat l'origen de les empreses actuals estan al segle XIV, al segle XV. Les assegurances a prima, les lletres de canvi, és a dir, que és el que fan servir, els instruments que fan servir els nostres mercaders. No? I dius les marques, ho hem dit abans, perquè servien, són mecanismes de propietat, és a dir, de reconeixement de la propietat de mercaderies. Però sí que és veritat que enllaçant amb la conversa anterior m'agradaria especificar una qüestió. I és que no és el mateix les marques de Picapedrer, les marques d'Argenter o les marques de les cofradies o dels gremis que les marques dels nostres mercaders. Perquè les marques, per exemple, de les cofradies té a veure amb la qualitat de la mercaderia. És a dir, només es posa, o per exemple, un cas molt, molt, molt estudiat, molt ben estudiat, que és el cas de les ciutats, algunes ciutats d'Alemanya. És a dir, hi ha ciutats que tenen la seva marca. Nuremberg, per exemple, té la N. I només aquells productes que surten de la ciutat i que són bons, de qualitat, que ha arribat a una qualitat, llavors posen la marca. És a dir, la marca és símbol de qualitat. En el nostre cas, exacte. Llavors, en el cas dels nostres mercaders, no. És a dir, els mercaders poden ser llana dolentíssima del nord d'Àfrica, que és la més dolenta que hi ha, pot ser llana anglesa, que és la millor que hi ha, de Menorca, per exemple, o del Maestrat, que són llanes boníssimes, i la senyal sempre serà la mateixa. La marca és la mateixa perquè és la propietat del mercader. Vale? Llavors, això sí que és una qüestió que per això volia especificar. La qüestió dels picapedrers no està tan clar que sigui per cobrar. Hi ha moltes teories, moltes hipòtesis, però és evident que no té la mateixa funcionalitat que tenen les nostres marques de mercader. Vale? Bé, una filigrana. Què és una filigrana? Una filigrana o també marca de paper, marca d'aigua, perdó, com s'ha dit en la conversa anterior. Bé, per mi és un dibuix o un motiu, també diem símbol o icona, és una empremta que
el paperer deixa marcada allà quan es posa a fer el paper i ho fa per distingir-lo, és a dir, és el que avui dia podríem dir que funciona doncs, com una forma primerenca de marca comercial o de logotip i identifica un paperer o un molí paperer. Això és el que és la filigrana. És a dir, com deies abans, necessitem aixecar el paper i veure el contrallum per veure. Les primeres filigranes eren lletres. Senzillament, les que es troben datades al segle XIII eren lletres i a poc es va ampliant el repertori. I avui dia tenim el repertori classificat per motius. És a dir, tenim, des de com heu vist allà, columnes, mans, diferents tipus. Tenim també corones, figures del món animat, figures del món inanimat. Vull dir, hi ha un repertori extensíssim, que clar, amb el temps es va ampliant fins que arriba al segle XVIII, segle XIX, amb la mecanització de molts processos, de molts materials, entre ells el paper, i comença a desaparèixer aquesta marca. Però avui dia té doncs, una utilitat, podríem dir, més ben limitada. Però bé, que vas pel carrer i avui dia vas reconeixent algunes d'aquestes algunes marques que et remeten al món medieval. Jo, per exemple, quan veig pel carrer i veig l'Starbucks, no? A mi jo veig aquella sirena de doble cua, no? Jo tinc a la ment el paper, la mateixa sirena que veig en els papers medievals. Vull dir, és aquest ús encara contemporani, no? de molts d'aquests elements. Bueno, us deixo a vosaltres. Bé, jo tinc que començar amb una declaració d'amor. Jo sento un amor profund per les filigranes marques d'aigua. Sembla que és bastant compartit pel que estic veient. Bàsicament perquè em sembla fascinant el procés de gènesis de la pròpia marca, no? És a dir, que sigui el pròpia fabricació, el propi moment de fabricació, que es cus el fil de cotó primer, després va ser metàl·lic, sobre el verjurat de la forma, i que allà on hi ha gruix hi ha menys paper i, per tant, és translúcid, a mi em sembla màgic. I és el que sempre m'ha fascinat. Per altra banda, jo crec que dintre de tot el que estem veient aquest matí, dintre de l'heràldica, probablement és la filigrana el que està més a prop de les marques actuals. Per mi és una mica l'origen, perquè el que està fent és marcar un producte. I ho fa en un moment en què, també com ja s'ha dit aquí, pràcticament només marquen els picapedrers, els encunyadors de monedes, els orfebres, és a dir, que no és un principi de marcar el propi producte. I per tant, per mi és el que ho lliga més amb les marques actuals, és a dir, que estem parlant sempre de marcar productes, serveis, des d'un punt de vista també, com també s'ha dit aquí, s'ha dit tot ja, des del punt de vista de la propietat, és a dir, les marques sempre pretenen és reafirmar una propietat. El que passa que el món ha canviat tot molt, ha canviat els suports, han canviat les necessitats, han canviat els temps de lectura de les coses també, i ara estem en un món en què la narrativa de les marques, des del punt de vista formal i simbòlic, és més escàs, és més reduït, és menys explícit, és més de sensacions, intervé també l'estratègia i sobretot hi ha molts suports i hi ha moltes servituds d'aquests propis suports, sobretot si tenim en compte el món digital en el que ens belluguem, que reclama a vegades unes reduccions de formats realment ínfims en el que ha de ser reconeixible i memorable el símbol que tenim. Això fa que hagi de ser molt sintètic, és a dir, estem en el territori de la síntesi pura. I quan més síntesi, menys capacitat narrativa tens, perquè tens menys elements per fer-ho possible. Per tant, jo diria que una mica el canvi és l'entorn, les necessitats i sobretot l'aparició de la síntesi i d'una narrativa més subtil. Si, no sé, per posar un exemple, el gest de la Nike, no? És a dir, ens porta a territoris com el dinamisme, l'esport, la satisfacció, la simpatia, però no ens parla directament d'esport ni d'investigació dintre dels productes esportius, sinó que ens transporta un món de sensacions. I a més és molt reconeixible immediatament
i amb els formats més petits que es puguin imaginar. Això és el món actual, és el que ha canviat. Però, insisteixo, jo crec que la primera pateta ve de les filigranes. Bueno, jo primer, donar les gràcies, em sento molt honrat de fet de coincidir amb tres persones que van ser professors meus a l'Escola Eina, i això no ho dic per agrair que m'heu invitat, que també, però perquè en el fons les persones que estem parlant avui representem no només el disseny, sinó una certa manera de veure el disseny, que com diu el Joan Maria, ve d'un camí cap a la síntesi i l'expressió mínima. Llavors, jo venia aquí pensant, bueno, què puc aportar, no? Perquè realment, bueno, han parlat dos, tres persones que probablement saben més que jo respecte a aquesta relació entre l'heràldica i el disseny, i venia en el cotxe pensant que per mi la millor manera d'explicar com ens sentim els dissenyadors respecte a les, diguem, representacions, a la història de la representació visual de la identificació, no? El Claret deia, una marca ha de ser identificable i ha de comunicar. No? I probablement en l'origen dels escuts i de l'heràldica, a més d'identificar, també comunicava. L'únic és que comunicava amb un llenguatge que era només entès per uns quants. Què passa? Que avui el llenguatge visual és el llenguatge per excel·lència en el que es comunica el món. Fins i tot on les paraules ja no hi caben, els símbols tenen un pes. Jo venia pensant al cotxe que és una mica com, i em perdonareu, no vull ofendre a ningú, però és la relació que té la comunicació amb el transport. Va haver un moment en la història que anar en cavall era la manera més ràpida d'anar d'un punt a un altre. El temps ha passat, les necessitats, la necessitat de velocitat ha anat incrementant i, bueno, fins i tot va arribar la bicicleta, el cotxe, no? I ha arribat un punt en el que avui en dia podríem argumentar que fins i tot la millor manera d'anar d'un punt a un altre és connectar-se a internet. No? La sensació que crec que els dissenyadors tenim respecte a l'heràldica és que és una mica aquell cavall. No? El cavall segueix tenint un sentit, però ja no és per arribar d'un punt a l'altre. És un animal fantàstic que és probablement a l'inici d'una voluntat d'anar a un lloc a un altre molt ràpida, però que les necessitats ens ha portat a llocs diferents, no? En el que avui en dia no tindria gaire sentit, bueno, el Claret ho explicava, no? Si tens que redissenyar un escut, és com anar en cavall a la carretera. I clar, bueno, li pots posar unes ferradures, no? Tècnicament pots fer coses perquè sigui més llegible, perquè quan vagi per la carretera acabi arribant, però es queda curt en termes de possibilitats de comunicació, perquè parla en un idioma que és un idioma que entenien uns pocs, que probablement, no, en anys pretèrits entenia molta gent, però que avui s'han quedat com a estructures formals, i llavors aquí és on tenim la necessitat de generar un món paral·lel, més sintètic, que viu menys de la, no? Viu menys de construir un univers que representa la història per explicar valors, no? Tu parlaves de l'estratègia, per explicar conceptes, fins i tot més enllà de vendre un producte, d'identificar un producte, sinó explicar intangibles. No? I això és on no? Passem del cotxe a parlar en Zoom. Llavors, clar, nosaltres estem en un terreny en el que, bueno, ens sentim com que tot l'univers de l'heràldica és maquíssim perquè hi ha molts codis que els hem acabat heredant i que els acabem utilitzant per reinterpretar. Veiem els manuals que estan allà, com d'alguna manera estan intentant agafar certs icones o certes formes que venen de l'heràldica per normalitzar-los. Però sempre serà un camí que queda una mica curt respecte a les necessitats d'anar en l'autopista de la comunicació. No sé si això aporta alguna cosa, però és la visió. Sí, teniu raó, cadascuna amb lo seu. De totes maneres, penseu una cosa, que l'edat mitjana també és una època on l'analfabetisme és molt gran.
I per tant, com que l'analfabetisme és molt gran, tot el que es rep majoritàriament visualment. No pel món que jo abans he centrat aquí. O sigui, el món que jo abans he centrat aquí he parlat doncs, del món empresarial, els empresaris, els mercaders, doncs sí que saben llegir, evidentment que saben llegir. I saben llegir, saben comptar, i saben portar llibres comptables, perquè si no, no haurien fet cap negoci creïble, per dir-ho així. No? Bueno, no els hauria funcionat, vaja. O sigui, no s'haurien fet gaire rics. Però la resta és analfabeta. Però la resta, a veure, és precisament des del món visual que comprenen el món i que l'entenen molt més del que nosaltres ens podem imaginar que s'entén allò. És a dir, són semiòtics purs. Per què? Feu la prova. Aneu-vos-en, per exemple, a qualsevol claustre amb tots els capitells i intenteu vosaltres entendre tot el missatge que hi ha allà, tot el relat que hi ha allà. És impossible. Per què? Perquè ens manquen moltíssima referència visual i visual, és clar, que nosaltres que no tenim els mateixos recursos. Llavors està clar que ells veuen una cosa i de seguida pensen en allò. Està clar que nosaltres veiem Nike, veiem i el veiem, però ells tenen, jo crec, un univers molt més ampli que el nostre. O sigui, això no ho oblideu. No és només l'escut. I l'escut sí, també el saben. I el sap des de tots els estaments nobiliaris i tots els aristòcrates saben que aquella casa nobiliària té aquell escut, però tots els pagesos d'aquella senyoria saben que el senyor té aquell escut. Quan s'ha parlat abans de l'escut del segell, que hi ha la cabra, perquè és de Cabrera, tots els pagesos del vescomtat de Cabrera, que està més amunt, no? Vull dir, que està al bisbat de Girona, doncs tots saben que el senyor té aquell signe distintiu que és la cabra, no? Sí. Bueno, agafeu aquest, també, i així serà més. Però poseu-lo en marxa, sí. No, és que... Hola? Sí, sí, ja. No, clar, aquest és el valor comunicatiu que en el moment de la creació té, però que amb el temps es perd, no? I crec que no? Quan el Claret deia no, identificar i comunicar. No? El valor comunicatiu s'ha perdut. No? Llavors, serveix només com a símbol. No? I com a símbol queda curt en el moment de comunicació d'avui. Però és veritat que va haver un moment que allò tenia el 100% cobria el 100% de les necessitats. Però jo per això parlo del cavall com el camí més ràpid, perquè en aquell moment ho era i perquè realment complia una funció. O sigui, els escuts, més enllà d'identificar, comunicaven. No? I aquest poder de comunicació s'ha convertit en una cosa que ja no tenim aquesta capacitat d'interpretar. No? I no només això, sinó que expressaven també els sentiments. Estic parlant de les nostres marques de mercader. És a dir, per què la major part són creus i variants de creus? Perquè, clar, necessites en un món que és molt perillós, és a dir, els viatges en vaixell són perillosíssims, no només pels corsaris i els pirates, sinó també per les tempestes, és a dir, molts vaixells no arribaven a port. Llavors, aquest valor dels propis mercaders que volen, no?, encomanar-se a Déu i dir, bueno, en el meu símbol vull la creu, encara que després posi la inicial del meu nom, o que posi un cercle, o que posi el que sigui, no?, però, clar, és una cosa que s'ha perdut avui dia. De totes maneres, jo penso, opino, que en les marques, com tu has dit, la de la Nike, penso al McDonald's, és a dir, quan veiem la M aquesta, no cal que posi McDonald's, tots sabem que ja hi ha un McDonald's, no? Doncs és una mica la mateixa idea, no? És a dir, el mercader, a les persones que treballen amb ell o que treballen al port, reconeixen les marques d'aquests mercaders, com reconeixem el McDonald's, la Nike o qualsevol altra que no posa el nom, però a més té afegit aquest que avui dia, com vosaltres dieu, no existeix, aquest component potser més espiritual, potser més de fer front a les pors, no? A les pors del segle XV o del segle XVI o del segle XVII. Pensem que les marques de mercaders es fan servir fins al XIX. És a dir, en una societat que encara és molt analfabeta en el XIX. És a dir, no és que perdi la seva funcionalitat, no? Però bueno, una mica ja estic d'acord. Sí, jo crec que el que canvia una mica és el context.
És a dir, ara tots som receptors de tot i estem bombardejats contínuament per gent que està intentant vendre'ns coses i dir-nos coses i, per tant, hem de poder identificar les coses amb molta rapidesa. És veritat que abans, amb els entorns més reduïts, amb menys missatges per d'això i sobretot més temps per fer lectura d'imatge, perquè ara també és instantani, doncs tenies temps d'aprendre els codis i d'aprendre a identificar les coses i d'entretenir-te a fer lectura d'aquells elements icònics que hi havia allà, que volien dir que representaven. Ara no hi ha temps per tot això. La diferència és que hem perdut qualitat de vida en aquest sentit, és a dir, no tenim temps de mirar. Per tant, són inputs molt, molt puntuals i molt ràpids i sobretot, a més a més, han de ser memorables, és a dir, ens ha de quedar a la memòria, perquè si no tampoc serveix per res. És a dir, estem en una dinàmica que, a més, amb l'arribada d'internet, doncs esclar, és que si abans teníem 10, ara tenim 1.000 inputs contínuament. Llavors, la velocitat de les coses ha canviat molt i suposo que anirà més. I amb el que dèieu de que abans, evidentment, la població era majoritàriament analfabeta, és cert, i els gremis d'artesans, per exemple, no posaven sabater, sinó posaven una bota penjada fora, perquè si deies vés a la sabateria i posava sabateria, no hi havia manera de trobar-ho. La manera era posar una imatge reconeixible del què, del métier de l'artesà. No? No, clar, respecte a això, és interessant que l'analfabetisme ens va portar cap al llenguatge visual, igual que la velocitat ens està portant al llenguatge visual. Tu deies, no, és que McDonald's ara ja no cal que posi McDonald's, veus els arcs i ja saps que és McDonald's. Això és la falta de temps que deia. Llavors, en el fons, l'efecte és una mica el mateix, no? I són societats que recorren a lo visual per necessitats del moment, no? En un és l'analfabetisme, en l'altre és la velocitat increixent en la que estem ficats en l'entorn de la comunicació. I respecte a això de les creus, és interessant perquè d'alguna manera és el que avui diríem posicionament de marca, no? Que estàs col·locant en un grup, no només estàs dient, bueno, jo quan mori vull això, que hi ha una part de sentiment, de valors, però també hi ha una part de col·locar-te en un grup de consumidors, en el que avui en dia, no? Identifiquem com posicionament, no? I és veritat que són les primeres senyals de coses que avui en dia, diguem, són una ciència i és un món sobre el que tota la societat de consum està construïda. No? A veure, per la Lourdes, sí. Però hi ha també la qüestió de les creus, ja després diré una cosa dels perills, però abans no hi ha aquesta voluntat tan marcada com en els signes dels notaris o en les marques de mercader, en les filigranes. No, no hi és tant, no. No, jo per la meva experiència, regirant papers i manuscrits en arxius i biblioteques arreu del món, no, tant les més comunes són aquestes que he posat aquí. Sí que és cert que pots trobar creus llatines, creus, però són poquíssimes. O sigui, és potser una creu inscrita dins d'una llàgrima. Hi ha imatges de pelegrins, això sí, però no, vull dir, no hi ha tant aquest element religiós com has dit en el cas dels mercaders. No, trobem motius de la natura, motius inanimats, motius de construcció, eines tisores, compassos, vull dir, mans també és la més freqüent, amb una flor, amb una estrella, amb mànigues, vull dir, hi ha dins de les mans també inscrites lletres, però no, no hi ha tant el component religiós, des de la meva experiència, i remenant repertoris. Hi ha representacions de molts animals, també, cap o l'animal sencer, però jo no he vist. Jo m'imagino que això que deia la doctora López tenia tota la raó. La creu va associada també al perill, sobretot en els mercaders. Clar. A veure, Petrarca deia, dirigint-se a Déu, deia, envia'm qualsevol càstig, però no em facis anar a navegar. Petrarca, qualsevol càstig, però
però que no el fes agafar un vaixell per anar-se'n enlloc. O sigui, esclar, és que el mar és una cosa tremenda i en allà... I és el que la doctora López ha dit abans, o sigui, sí que hi ha corsaris, hi ha pirates, hi ha de tot, però normalment els corsaris i els pirates, pel que sabem, el que fan és piratejar per la costa, o sigui, fent cabotatge, així mateix, o si no, en els ports. En els mateixos ports van, arriben allà, i a la que es fa una mica fosc, ja comencen a piratejar tots els altres que estan allà també atracats. Vull dir que, escolta, no és que sigui alta mar, això d'alta mar és una cosa completament de cine, però és un tòpic cinematogràfic de Hollywood, però no és el que passava. El que passava era ben bé a peu pla, a peu pla, llavors arribaven allà i vinga. Però esclar, era un perill que corrien i després doncs es podien morir de qualsevol naufragi o de qualsevol tempesta. Per tant, hi havia això. Esclar, les empreses que fabriquen el paper no és que tinguin que ni que anar a cavall ni que anar navegant d'un lloc a l'altre. O sigui que potser no hi ha aquesta relació tan estreta, tan estreta, per què no? I després jo no ho sé, perquè jo suposo que després hi haurà... Bueno, no suposo, perquè jo en realitat ho he organitzat. O sigui que després al final hi haurà un petit temps per fer un col·loqui entre tots, no? Com sempre. Llavors doncs, jo suposo que també la validació notarial, doncs també té que veure una mica com per posar Déu per testimoni que jo el que estic fent té un valor com que encara es veu més clar en els segells quan són segells de butlles del Vaticà, perquè és clar, això evidentment doncs hi ha una qüestió religiosa potentíssima allà al mig. No? És que hem de pensar també que ens trobem en èpoques que sí, que és veritat, hi ha la vida es viu diferent, hi ha temps, també per mirar, que a nosaltres ens fa falta, Ens fa falta. I ara, ja, com que ja se'ns està esgotant el temps, jo ara us demanaria als moderns que féssiu una reflexió d'on estem i cap on anem, perquè això també és una de les coses que també ens interessa a tots. No, és que ho farem després. Després farem un... quan acabem totes les converses, Josep, llavors farem tot un temps de debat conjunt. Si no et fa res, guarda-t'ho i després et donarem la paraula. Molt bé, doncs ara hi ha vosaltres. Bueno, a mi ja m'agradaria saber que on tenim. Francament, se'm fa molt difícil ara i sempre saber on tenim. Les coses sempre les vaig trobant probablement sense saber que vindran. Però jo diria que probablement estem en un moment de canvi. És la meva sensació. Crec que hi ha una saturació, és a dir, de tot el que parlàvem està provocant una saturació. Crec que és molt difícil fer coses que siguin diferents i que no existeixin a qualsevol lloc del món coses iguals o molt semblants. I per tant jo crec que tot el que fins ara he dit i fins ara estem fent, que és la síntesi, crec que estem o anirem cap al terreny de la complexitat precisament per la dificultat que hi ha de diferenciar-se a partir de la síntesi, perquè com més sintètic ets, més difícil tens d'eines com per ser diferencial respecte a coses semblants. És a dir, parlàvem abans de les creus. Clar, fer creus diferents pues, té un límit. És a dir, una creu és una creu al final. No? I per tant, l'única possibilitat és el mateix que dèieu, és a dir, anar afegint-hi coses a la creu, no? És a dir, uns cercles, unes claus, unes lletres, és a dir, anar entrant al territori de la complexa. Això, que per una banda soluciona un problema, en provoca un altre, i és allò que deien de que sigui llegible, que sigui reduïble, etc. Però, insisteixo, i el futur encara no sé com vindrà ni com es resoldrà. Però jo intueixo que van per aquí, perquè és que el món s'acaba en aquest sentit, és a dir, i arriba un moment en què ja no es poden fer coses diferents, és a dir, que tot està en algun lloc, és a dir, i avui dia sabem que està en algun lloc, perquè fa 30 anys no ho sabies, però ara fas així i dius, ostres, a Malàsia hi ha un que té exactament el que jo estic proposant, sí. És a dir, ara se sap. Per sempre tant, hi ha algú a Malàsia que ha fet. Exacte, sí. És a dir, jo crec que entrem en el terreny de la complexitat i no és que m'agradi, però intueixo. Sí, en fons, això, per afegir alguna cosa, va derivat de... I crec que d'alguna manera connecta amb el que parlàvem de marca personal i de les empreses.
que cada cop les persones es comuniquen més com si fossin marques i les marques estan obligades a comunicar-se com si fossin persones. Llavors, això ha generat, i a més estem tots en la mateixa carretera, no? La mateixa autopista, les redes socials, etc. Llavors, això ha generat un estat de caos en el que la comunicació i el llenguatge visual segueix sent capital perquè la gent, les companyies, les empreses, el consum segueixi relacionant-se, però ja no és tan simple com, no? El marco amb aquella cosa que és identificativa i que a més parla d'uns certs valors, sinó que parla més de com ens estem comunicant i com fins a on arriba la veritat i la mentida, fins a on el fet de que una marca parli com si fos una persona no és realment sincer. Per contra, els individus tenim un poder respecte a les marques que ni fa tan sols 10 anys no tenien, no? Alguna marca pot fer un redisseny i ser aplastada fins i tot si en un entorn en el que jo no sóc aquell consumidor d'aquella marca, no? O sigui, no necessito ser consumidor per desviar el destí d'una marca que s'ha de comunicar en un entorn en el que està tothom. I bueno, llavors això fa un entorn molt complex, molt interessant també, però en el que els paradigmes han canviat i no afegirem la capa de la intel·ligència artificial, no? Que és que ara hi ha ordinadors comportant-se com persones i com marques que intenten comportar-se com persones. O sigui que el, com deia el Mir, la complexitat va més en més, però també ho fa un món interessant en el que el llenguatge visual tindrà un rol i que seguirà vivint del que les persones tenen al cap com a algo que és entenible visualment. I en el món en què les persones han d'anar d'un lloc a un altre, el cavall segueix sent aquell origen, no? Llavors, l'heràldica segueix tenint aquell poder poètic que va ser primigeni d'un món en què estem, òbviament, molt complet. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Jo crec que ens hem passat, però no passa res, però... Que bé, no? Aquest diàleg interdisciplinar no evident, a més, no? Que hi ha un diàleg interdisciplinar que no és evident, que jo crec que això és la virtut del simposi que has muntat, no? No és evident que ens trobem medievalistes i dissenyadors, no, normalment no parlem o no parlem dels mateixos temes, no? Bueno, hola, tu i jo no ens coneixem, eh? Bueno, ens coneixerem ara, vale. El temor que teníem, Claret, és que no ens quedés res a la tercera conversa, però això és mentida, seguríssim, ens queden piló de temes. El que passa és que recuperem el tema de l'heràldica i de l'escut i el cas aquest paradigmàtic que vam voler presentar, que era el diàleg en el cas de l'escut de Barcelona. Tenim el Miquel de Moragues, que també hi vas participar com catedràtic emèrit en comunicació a l'Autònoma. I el prenem com a cas paradigmàtic perquè és el moment, ja ho heu vist, en el que l'heràldica i el disseny parlen, però cosa de la comunicació, l'heràldica ens ha quedat lluny i els dissenyadors agafem un testimoni, així que ens hem trobat com una mica per casualitat en un eix cronològic. Però aquest cas, i dic això perquè va ser paradigmàtic, però no és que s'hagi repetit moltes vegades, és a dir, que com a dissenyadors no ens cauen moltes vegades projectes que tenen l'escut o l'heràldica com a eix vertebrador. Més aviat ens passa poques vegades. I aquest cas, no, que abans dèiem, ostres, que difícil trobar dissenyadors que sàpiguen dialogar amb l'heràldica, bueno, doncs, els que teniu aquí, perquè de la nostra generació que va baix, Pablo, doncs no ens ha tocat. Per tant, el que tenim aquí és just el cas de dissenyadors que saben vertebrar. I aquí recuperem una mica aquest cas, però t'introduïm a tu també, no? des de la història, així que dialogueu una mica, jo us passo el micro i comenceu a parlar una mica el que teniu i després jo, si no, us recondueixo. ¿Vale? Aquí vas el primer. Què vols, tu, no? Mira, allà en tens un, però té. Sí. Va, Valent. Perquè fins ara l'heu vist en vídeo. Bé, jo, clar, he comentat que moltes coses de les que jo podria dir ja s'han dit com a dissenyador. Com a dissenyador gràfic, doncs, hi havia coses que no estava gaire d'acord amb el que deien, que consti. Potser,
potser és l'edat. No, ja vindrà, ja vindrà. Jo crec que em vau convidar per parlar d'escuts, que és un tema que no és la meva ben bé. La meva experiència és molt curta, diguem, no? No crec que els editors haguem fet gaires escuts, però sí que em va tocar treballar amb l'escut de Barcelona, de la ciutat de Barcelona, juntament amb el Martí de Riquer i l'Armand de Fluvià, per encàrrec de Pasqual Maragall, i per una altra casualitat, aquesta l'explicaré també, l'escut del Futbol Club Barcelona. O sigui, he fet dos escuts, que jo crec que són molts, eh? El món que estem, no? Per fer escuts ara. I si cas, parlaré de l'escut de Barcelona i tu començaràs amb... Ai, l'escut de, sí, del Club Futbol Barcelona i tu començaràs amb l'Ajuntament, no? Que vam treballar junts. Què et sembla? Sí. Bueno, oi que ens doni una magistral i nosaltres llavors ens hi fiquem. Sí? Val. L'escut de Futbol Club em van trucar, bueno, seré molt ràpid, eh? Hi havia un concurs per fer la identitat dels 100 anys del Barça. I van convidar a 3 dissenyadors, que no hi era ni jo ni molts dels meus amics, diguem, eren uns altres personatges que no cal ara. Bé, la votació de la Junta del Barça va guanyar, em sembla que era 8-1. Però aquest un era molt pesat, era arquitecte, o sigui que jo diria que era el que tenia el nivell intel·lectual, cultural més alt, diria, no? Si arquitecte, els altres, podeu pensar, de la Junta del Barça, devien ser empresaris i arriben on arriben, no? Però aquest personatge, que ara no diré nom, va dir 8-1, però es va lluitant que tenia raó, i es va empentar. El president era el Núñez, si heu pensat, quin nivell també, no? I al final em van vindre a buscar a mi, com allò, en plan el mestre, allò que fan, no?, a vegades, o era president del FAT o de la DGFAT, bueno, no me'n recordo, que consultessin amb un professional reconegut, etcètera, i em van vindre a mi, perquè veiés totes les propostes. Bé, vaig veure les propostes i me recordo que en 10 minuts vaig dir, no és que n'hi hagi un millor, jo no sabia qui m'havien decidit ni res, vaig demanar que no m'ho diguessin, vaig dir, no és que n'hi hagi un millor que l'altre, és que només n'hi ha un que serveix, els altres no serveixen, estan erronis, per contingut, etcètera. N'hi havia un tan bèstia que jugava amb blau i blanc. Hi ha una cosa tremenda, no? L'altre era tot de confetis, com si hagués la Festa Major de Gràcia. I bueno, hi havia un que era, vaig dir aquest, i aquest era el de l'arquitecte. S'ho van creure i va ser el que va sortir. Després d'això, van confiar molt en mi, em van començar a demanar tota la comunicació dels 100 anys del Barça. Jo estava content i vaig dir, ara sí, que pujaran els meus estalvis en el banc. Ho tenia clar. No va ser així perquè el Núñez va dir, no, és que el Barça no té diners, no pot pagar. Imagineu-vos, el Barça. Vaig seguir, però quan es va acabar va ser quan vaig dir, escolta, tu, jo haig de cobrar alguna cosa, Xens. I vaig dir, busca't una feina al Barça i et pagarem, vendre-te-la. I aquí va vindre Tes, però en formes diferents, perquè el bàsquet se l'havia fet un impressor, el hockey patins ho havia fet el fill de no sé qui, o sigui, tots eren diferents. I vaig dir, aquesta és la meva. Què és el que vaig fer? Vaig racionalitzar l'escut, vaig fer el manual perquè no n'hi hagués un. Val? Dit això, continuo, es va aprovar a l'assemblea. Diré que l'assemblea es va aprovar perquè no em vaig ficar, Josep Maria, en una cosa que has dit tu, no vaig voler entrar en que si les xarxes no es llegia i no es llegia. Perquè si hagués entrat aquí hagués passat el mateix que potser us va passar a vosaltres, perquè el Barça, el soci, és un tema emocional, li importa un bledo si es llegeix o no, és un tema emocional, i qualsevol canvi, van aplaudir molt bé, va sortir un personatge que estava en contra, va explicar-ho bé, tothom va aplaudir aquest personatge, jo deia el contrari i tothom aplaudia també, o sigui, va ser, tothom aplaudia allà. Això és l'assemblea de Futbol Club Barcelona, no? I llavors, ja acabo, jo no puc dir que l'escut del Barça sigui heràldic, no t'enfadis, eh? Armand, no puc dir, però sí que puc dir que té uns trets heraldistes, perquè parlem d'un altre plantejament, com dic jo, la comunicació, vaig fer un article bastant llarg a La Vanguardia, que me la va demanar el Sergi Pàmies, que expliqués les diferències tant de sentiments com de comunicació de l'escut del Real Madrid i l'escut del Barça. Clar,
Resulta que l'escut del Barça té un marc, com té l'heràldica, té un marc, però clar, explica el país. Són les quatre, jo diria quatre barres, diria els quatre pals. Però bueno, hi ha la creu de Sant Jordi. Hi ha uns colors que identifiquen el club, com passa al món, la identificació cromàtica passa, ha identificat alguna cosa, o sigui, les quatre barres. I a més deia que era futbol, perquè havia la pilota. O sigui, que havia explicacions clares de què era, d'on anava aquest escut. El Real Madrid l'únic que diu és que és monàrquic, perquè té la corona, però no té res més. Ni tan sols té el color morat, aquell morat, ni és blanc. Aquest article vaig explicar també, hi ha exemples més senzills, que si tu anaves a un bar i veies que el lavabo, per exemple, havia el blaugrana, dius, ostres, aquest senyor és un culer increïble, no? O tal. En canvi, si és blanc, no diràs mai que és un bar de Real Madrid, perquè si llavors seria un èxit, perquè mira, aquests vasos vol dir que estem davant d'uns forofos del Real Madrid, perquè són blancs, no? En canvi, les barres d'aquest color, com la bandera catalana i com moltes banderes, doncs, i escuts, doncs explicava, identificava molt, molt millor. I l'altre només monàrquic, i ja no sé si la corona era monàrquica, però bueno, això ja no hi entenc. Aquest va ser una mica el fet de l'escut de Barcelona. Què vaig fer? Vaig simplificar, vaig normalitzar, vaig sintetitzar, vaig treure tots els ornaments perquè havien, bueno, ara si el veiéssiu, no? Havien espècies de flors al costat i vaig fer-ho molt, molt més actual, justament perquè com a mínim sí que la reducció s'entengués més bé l'escut a les reduccions o a les xarxes. Aquesta és una mica l'anècdota del Club de Barcelona. I per cert, l'anècdota és que em van pagar. Ara et passo a tu. Sí. Bé, bon dia a tothom. Començaré per intentar ser simple. Sí, intentaré ser simple. Jo havia fet l'any 82, estava recordant, l'assessoria semiòtica de la senyalització del metro de Barcelona, que encara funciona amb les icones, les imatges que vam produir en aquell moment juntament amb el Josep Maria Trias. A partir d'aquesta experiència se'm va demanar que col·laborés, jo ho vaig fer molt de gust, amb el nostre amic Serraïma, en el redisseny de l'escut de Barcelona. Puc explicar una anècdota, que aquest retrobament amb el Serraïma m'ha fet molta il·lusió. Explico una anècdota perquè els meus pares es van casar el dimarts, perquè els pares del Caret es casaven dimecres, per poder anar tots dos al casament l'un de l'altre. Llavors aquesta retrobada ha sigut un element magnífic al llarg del temps professionalment. Dit això, quan es van plantejar el tema d'assessorar semiòticament el disseny de Barcelona, es plantejava un tema fonamental per interpretar aquest procés, que és quins són els trets pertinents de la imatge que s'ha de produir. I els trets pertinents eren pals i creu. Creus i pals. Creus i preus. Era aquesta la lògica. Després hi ha un segon nivell, que és el format dintre del qual aquests tres pertinents s'introdueixen. L'exemple que has posat del Madrid és molt interessant, que el Madrid té en el seu símbol uns difícils trets pertinents. El Barcelona en té més, perquè té pals, té creus, té pilota, té color, té contrast de colors, etc. Qualsevol idea d'un disseny d'un institut municipal públic, ara parlo d'aquest món, ha de tenir en compte aquesta qüestió. Recordo que algú de l'Ajuntament em va dir «deixa d'estar de pals i creus». I vaig dir, exactament aquest senyor m'acaba de dir allò que s'haig de fer, que és tenir en compte pals i creus en qualsevol solució. Una altra cosa diferent és el format. I dintre del format vull afegir un tema que a tots els semblarà fàcilment interpretable, llàstima no tinguem imatges, que és el costum estès a Catalunya utilitzar el cairó com a recipient dels símbols més aviat institucionals. N'hi ha d'altres. Aleshores, el que passa que jo crec que sí que efectivament el que és fonamental és pals i creus, i el que és accessori i possibilitat de recrear gràficament, i que cada cultura nova té dret a recrear la seva pròpia identitat amb els seus trets pertinents, són els contorns. Hi ha més escut, més cairó, o altres fórmules diverses que s'han anat imaginant. Mira, imagineu que ens anéssim ara de cop a veure l'exposició que hi ha a Canet sobre el Domènec i Montaner i veuríeu com el modernisme fa una acopilació d'imatges de l'heràldica,
però la interpreta lliurement sobre el que fa a tot el que és el seu entorn, el que és els complements d'aquesta qüestió. Dit això, que és una qüestió general, jo crec que el disseny que va fer el Josep Maria, el Serraïma, va ser el Claret, va ser molt lúcid, perquè va triar finalment aquesta estructura Cairó i els elements. Una altra qüestió i un altre debat és el de la corona, que això ens hauria de portar a un debat històric. I en aquest punt vull afegir una qüestió. Estem parlant molt aquí, tot sovint, dels canvis en la comunicació. Jo crec que el que ens, contràriament, que és una mica com una polèmica, el que ens hem de preocupar és de què no ha canviat a la comunicació. Perquè si féssim una anàlisi, si fem una anàlisi de història de la comunicació, veurem, i aquest simposi està ple d'exemples, que els estudiants de comunicació moderns són uns ignorants si no tenen un coneixement de les pràctiques comunicatives històriques des de l'època anterior, Gutenberg, etc., etc., fins al nostre temps avui. Perquè el fet que hi hagi hagut un canvi tan accelerat no vol dir que la condició humana i les problemàtiques socials hagin canviat tan ràpidament. Llavors, en relació amb el disseny aplicat a l'heràldica, crec que es pot aplicar aquest principi de respecte històric, però llibertat de la innovació una vegada acceptat aquests drets pertinents bàsics. Una altra qüestió que vull treure com un exemple, no? Us heu fixat que s'està extenent l'ús del dibuix, la rosa, que sembla ser dissenyada per Puig i Cadafalch, del panot de la ciutat de Barcelona com a símbol de Barcelona. És molt interessant. I em va impressionar veure al Camp Nou una gran bandera blaugrana amb el panot al mig. Aquesta és interessant perquè no és exactament la imatge municipal oficial, però s'ha convertit en una imatge apropiada, comercial, no comercial, social, de l'àrea metropolitana, ben saber què. O sigui que això vol dir que atenció als dissenyadors, atenció als heraldistes, atenció als historiadors, que estem tots obligats a fer un esforç d'adaptar el nostre disseny a les condicions actuals de perceptibilitat. S'ha dit aquí que tot va molt ràpid, tot corre molt, és veritat. Hi ha poc temps per la percepció. Però si nosaltres, els que tenim alguna responsabilitat intel·lectual o d'influència o de direcció sobre la imatge corporativa de les institucions, no anem en atenció, la nostra imatge corporativa quedarà dissolta, invisible, dintre d'aquest múltiple univers de disseny comercial que ens agobia més del compte. Llavors, per tant, vol dir que hi ha d'haver-hi un esforç addicional de redissenyar lliurement els símbols municipals dintre d'aquestes condicions històriques que abans he mencionat. És un encontre entre història i comunicació molt interessant el que continuem fent i els felicito pel simposi que estan organitzant. Doncs, sí. Jo reprenent una mica això i m'agrada que parlem d'aquest aspecte més de l'heràldica municipal perquè és la que domino més jo, no tant la gentilícia o l'eclesiàstica. I és que has començat dient que normalment no us trobeu dissenyadors i heraldistes. I ara jo et vull venir a contradir perquè dels 947 municipis que hi ha a Catalunya, per exemple, 753 tenen l'escut oficialitzat, segons les regles que va fer el seu dia l'Armand i que avui en dia són, diguéssim, la llei que fa que hi hagi els escuts municipals com són, amb la forma del cairó, amb el seu timbre, sigui d'escut, de vila, de poble, del que sigui. D'aquests 753, 160 fan servir, els ajuntaments, vull dir, fan servir escuts que no són l'escut oficialitzat, sinó dissenys. Però dic dissenys perquè dissenyats, que estiguin ben dissenyats i que siguin l'escut com hauria de ser, són molt pocs. El de Barcelona, el de Vic, i para de comptar. Per què dic això? Perquè normalment quan els dissenyen els hi treuen la seva essència. Si ja deixen de ser escuts, no són escuts, són una cosa que s'assembla a l'escut, però ho fan passar per escut. Per exemple, ve el cap de la Roca del Vallès. De la Roca del Vallès és un escut que hi ha una roca i al voltant de la roca hi ha tres creus i a baix els quatre pals. Doncs en el redisseny han deixat els quatre pals a baix i el de dalt, que és la roca, amb les tres creus, s'ha convertit en unes ces posades horitzontals. Que dius, això ja no és l'escut, és una altra cosa.
I una mica reprenent el que em sembla que deies tu, Claret, al vídeo, s'hauria de buscar, si no es vol mantenir l'heràldica, perquè l'heràldica, com també deia l'Armand, té les seves normes, té el seu significat, té el seu simbolisme des del segle XII, és buscar un senyal, com ara també deia ell, com el panot, que identifiqui el lloc, però no canviï el que és l'heràldica. I d'aquests 947 municipis, vaig estar mirant, i n'hi havia una desena que havien pres aquesta determinació, que és agafo un símbol que no té res a veure amb l'escut, o com a molt trec una cosa de l'escut, per exemple, del Tebre, té una rama i una branca d'arròs dins de l'escut, doncs han agafat allò i ho han convertit en el símbol i posa del Tebre amb aquella branca estilitzada. Ja no estàs pervertint, entre cometes, l'escut, sinó que li dones un símbol al municipi i d'aquests només n'hi ha 10. I una mica el que s'hauria de fer, penso jo, des d'aquest punt de vista heràldic, és l'heràldica té el seu llenguatge, té la seva tradició i mantenir això com el símbol del municipi, però després en tot el que és retolació, publicitat, tot l'altre, buscar un símbol que no sigui l'escut, perquè són dues coses diferents. L'escut mai el podràs simplificar, mai podràs fer una cosa que sigui comunicativa, com dèieu abans, perquè sí que hi ha escuts que són molt senzills, per exemple, el cèrvol del Cervelló, que ja t'ho diu, el Cervelló, doncs un cèrvol. Però el de Barcelona o d'altres llocs que són més complicats no et comunica tan ràpidament. Amb la qual cosa, en aquests casos, jo seria molt més partidari de buscar un símbol, com pot ser el panot o com pot ser el que sigui, que identifiqui el municipi, però no es deixi estar l'heràldica perquè té la seva simbologia i en casos com Barcelona i poblacions amb una solera que des del 1288 tenim identificat el seu símbol, és absurd intentar modificar-lo, com deies tu ben bé al vídeo, perquè és que no té cap sentit. Bé, estaria encantat que haguessis sigut tu el client. Sí, perquè clar, jo em vaig trobar amb Armand de Fluvià, que amb tot el carinyo era molt pesat amb el tema de l'heràldica i no em deixava viure. Que eres un pesat. Amb tot el carinyo del món, perquè hi havia el Martí de Riquer, que jo crec que havia pactat amb el Pasqual Maragall, tu vés a favor meu, bueno, aquell va ser un llibre tremendo, no, Miquel? Bé, et dic això perquè la nostra proposta, després de fer un debat intens i després de que sortia molt a l'avantguàrdia amb el Juliana, que no parava de i que era un tema polític, perquè venia la Rahola que tenia que haver quatre barres, venia els d'Iniciativa que els importava un bledo a les 4, a les 2 o a les 5, cada polític anava a la seva, el PP que era a la calle, va anar a dir, no parlis de res, que jo tinc un problema amb les meves bessones, em deia, dic, ah, valent. És a dir, hi havia una cosa molt estranya tot plegat. La nostra proposta era exactament la que tu dius. La nostra proposta era intentar redissenyar, seguint les pautes heràldiques, per fer un escut i que aquest escut servís pel tema més protocolari, el domàs, els diplomes, fins i tot els regals que feien a la diplomàcia, tot això et venia molt clar. I llavors fèiem un símbol pels serveis. Llavors, aquest que es va encarregar, que és molt senzill, que per cert m'ho he apuntat, perquè quan va sortir els diaris va sortir un article que era exactament que l'escut del fra Guillem de Guimerà el 1396. Exacte. O sigui que al fons no inventes res. I aquest era els dels bombers, els de escombraries, i això s'entenia, i alguna ciutat ho ha fet, perquè els escuts heràldics n'hi ha molts que són molt enfarragosos i que realment actualment ja era molt difícil de reproduir. I ens teníem el símbol dels serveis i tenim l'escut. Aquesta va ser la nostra proposta. Vaig escriure una carta llarga que em va costar perquè era dedicada a Ernest Maragall i al Pasqual Maragall explicant-los molt bé això i que no s'ampliessin més amb històries perquè dic perquè Armand de Fluvià ens guanyarà, ho portarà als jutjats com va fer i ens guanyarà. Ni cas, perquè els polítics, què? No, que ens vas portar al jutjat.
Ah, val, no, dic que vaig escriure una carta al Pasqual i a l'Ernest Maragall explicant això que deia ell, de fer l'escut com tu deies i com vam estar fent, i després fer un símbol per la Guàrdia Urbana, pels bombers, que era molt més simple, i que era el protocol, diguem, el de los domats, etc., i l'altre eren els serveis, que aquí entraves en un altre món. Però també hem de dir que seguíem bastant les normes, diguem, de... I t'ho passo, No va haver manera. No va haver manera perquè la gent és molt tossuda i no va funcionar. I com que no va funcionar, es va apartar... Per cert, si aneu a Barcelona, trobareu encara l'escut que estic dient dels serveis, el clavegram en molts llocs, perquè es van fer ràpidament, es va tirar en marxa, llavors es va passar, l'Herman va portar el que aquest escut no podia ser perquè fallava per tot arreu, aquest símbol, va ser quan el jutge li va donar la raó i van retirar-ho i han quedat uns quants encara, no?, algunes coses amb l'escut que van fer. Però jo ho tenia molt clar, els polítics, doncs, bueno, són polítics i van anar a la seva i no van fer cas als professionals. Jo voldria afegir, perquè aquest és un tema molt interessant. L'escut no, l'escut que està tapa el clavegram, però no se va oficialitzar. Però aquest escut justament responia a la següent demanda. Creus i barres. I fèiem una cosa que perceptivament era molt, molt, molt suggerent, que era una de les barres de la creu es convertia en pal. I això... Llàstima que no hem pogut projectar imatges històriques, però hi ha quantitat de casos a la història del símbol de Barcelona en què la creu dita de Sant Jordi o dita de la creu de la catedral i en segons diversos estudis, entra i segueix el mateix perfil de la barra. Això ens permetia fer un joc subtil de no poder dir que eren quatre barres. Eren quatre barres, però s'unien amb una barra de la creu i feien un joc perceptiu que ens permetia una percepció molt ràpida mantenir la imatge municipal. Aquesta idea, perdona, de que hi hagin dos símbols diferents, jo no la veig gaire clara, perquè és qüestió de resoldre bé les coses per identificació de les institucions municipals, que són les nostres institucions democràtiques, com la Generalitat, que té un escut, que el van actualitzar, segons, si no m'equivoco, reprenent l'escut de la Generalitat Republicana, no? I això està funcionant amb respecte històric i té bona qualitat d'identificació. Però doncs, podríem inventar-nos doble sistema, no em sembla correcte, no sé que respongui exactament aquest criteri que vam aconseguir formular, encara que després no ha tingut, no nascut, però el podreu veure. Jo no és que faci propaganda del meu llibre, però ja vaig publicar un llibre fa 4 o 5 anys que diu Barcelona, ciutat simbòlica, en què hi ha un capítol dedicat exclusivament a aquest debat de la història del símbol de la ciutat de Barcelona, i on hi ha algunes imatges històriques, per exemple, una que em ve al cap i que potser algú de vosaltres el pot recordar, que és a la plaça del Rei, hi ha, en el museu de la ciutat de Barcelona, hi ha una pedra amb un símbol 1646, si no m'equivoco, en què es veu clarament aquest joc de creus i barres, caironal, que és el que nosaltres d'alguna manera vam reincorporar. Però jo ho dic en el sentit de, com deia l'Armand al vídeo, l'heràldica és molt normativa, encara que no ho pugui semblar, i és molt precisa. L'escut de Barcelona és d'una manera que és partit, el primer i el quart la creu, i el segon i el tercer els quatre pals. En el moment en què aquests quatre pals ja es converteixen en dos, o la creu surt del pal, ja no és aquest escut, és un altre. O sigui, gràficament pot recordar que és l'escut de Barcelona, però allò ja no es pot dir escut, perquè ja no és aquell escut. És com si l'escut del Barça que dèiem abans, que per cert va contra les normes de l'heràldica, perquè hi ha tres pals que haurien de ser vermells, de gules, sobre un camp d'atzur, per tant va contra les normes de l'heràldica, això que és color sobre color, canvio el blau pel verd. Allò és el Barça? Pots canviar el blau pel verd, perquè els tres pertinents són blau i vermell. Pues l'escut de Barcelona és una creu plena i quatre pals. Respectant sempre els tres pertinents, estic defensant el rigor històric. I jo, llàstima que no tinguem imatges, perquè crec que s'ha de fer una relectura icònica dels símbols de la nostra societat, entre ells els de Barcelona, i veure com des de segles i segles i segles hi ha casos diversos de dos, de tres, de quatre barres. Sí, però en el moment que ho has de regular... Però clar, llavors, perdona, això ens porta aquí. Qui és el que regula?
l'administració pública, com es regula, d'acord amb quins acords, quins criteris, no sé si ens hem de ficar en aquest territori dir, o no. Ara aquest escut que vos esteu defensant com el que us va inspirar o que potser és el que està malament en tot el llarg de la història. No, però escolta un moment, hi ha un encàrrec, i l'encàrrec era que l'alcalde tossut amb dos no, pals d'un encàrrec, i aquí no passàvem, i llavors si no passàvem vam tirar endavant, que hi havia uns polítics que deien quatre, i d'altres dos, quatre, i nosaltres espavilats vam dir farem una cosa que depèn com ho miris semblen dos, i depèn com ho miris en quatre. Faig una broma, però tal. Però com que això era un enrenou, reconec, ja he explicat abans, que vam decidir fem l'escut, que és el que hi ha ara, això sí, amb aquesta mica prioritat, que són els perillos, que són els punts, però això està permès, diguem, dintre l'heràldica, perquè està fora, no? Mm-hmm. Del camp, no? I fem un altre, que és el que defensa el Miquel, i això ho fan moltes ciutats, pels serveis, diguem, això jo crec que hi ha problema. Jo crec que aquest tema de modernitzar i no modernitzar és un tema que seria un altre debat. Què vol dir modern, què vol dir modern, què vol dir contemporani i no contemporani. I després hi ha el tema emocional també, no? Es va passar amb l'escut del bar, era molt emocional, són coses que costa molt canviar-les, etcètera, etcètera. L'altre, com s'ha dit, les regles de l'heràldica són molt tancades. Doncs tu pots canviar el que vulguis, però ja no estàs fent heràldica, no estàs treballant amb l'heràldica, i punt, és així de fàcil, eh? No, hi ha aquesta normativa i aquí fes una altra cosa, no? El que has dit de tot el tema d'aquest dels pobles, també ja ho has comentat, entrarem una altra vegada amb l'escut i entrarem acabar pel símbol, perquè ens diguem, no? La marca, no? Jo volia fer un comentari, tot el tema que he parlat abans, de les marques, no marques, els logos, els símbols, la rapidesa, la simplificació, la síntesi, jo diria que hi ha exemples. Per exemple, Nike, ja podem dir que vol dir velocitat, vol dir que no tens història, és vera, no ens enganyem, ningú llegeix. El que passa, com que tenen mils i mils de milions invertits en les xarxes i en publicitat, al final la marca Nike passa a ser part del paisatge urbà i l'acceptem perquè el comprem, diguem. Com la Coca-Cola, que és una tipografia, un logo superantic i històric, degut a la comunicació, i ens fem nostre. Després hi ha altres marques, que com es diu, el Benetton, per exemple, que és un logo molt senzill, però s'explica a través d'un pla de comunicació molt agressiu, que tots ens vam espantar, no? Dos monges donant-se un petó, el Khrushchev i el, no sé qui hi havia abans, el Nixon donant-se un petó, etcètera, molt agressiu. És a dir, tot té el seu camí. Hi ha una cosa que molt senzilla, però explicaré. Per exemple, són les etiquetes de vi. Fixem-se que les etiquetes de vi... ens donem compte que tot el que és Borgonya i Bordeus, els grans vins, per explicar-se diguem d'on venen, qui són, fan servir la signatura, com s'ha parlat abans, però sobretot fan el dibuixet, el gravat del xató, diguem, i diuen xató, no sé què, xató, i tots van fent. I són etiquetes, entre cometes, clàssiques, perquè expliquen qui són i que tenen, que són. Rioja i Ribera va copiar-ho també, no? Ara amb els etiquetes de vins s'han merdat molt, i jo l'únic que demano és que almenys les etiquetes de vi expliquin d'alguna manera si valen 3 euros o en valen 10, que en doni pistes. I d'alguna manera, sí, perquè és un lío, però d'alguna manera l'altre dia m'ho estava mirant i potser ho estan fent, perquè quan jo veig una etiqueta que hi ha un burro a dalt d'un arbre i a baix una granota, penso que deu costar 4 euros. I el que veig, jo classifico així, i hi ha un percentatge que és un 80% que va per aquí, o sigui, que jo vaig fer un article que parlava de l'etiqueta escombraries, no? Després hi ha les etiquetes que són modes, les modes que es portem, i després hi ha les clàssiques que es parla de la Borgonya. I per acabar aquest tema, jo diria que sí que es poden, com l'heràldica, modernitzar l'heràldica, no sé què vol dir, costa molt, ja hem discutit molt, no, aquest tema, sí que en aquest món aquest classicisme de les etiquetes es pot modernitzar, perquè seguint el mateix concepte pots modernitzar aquesta etiqueta. És a dir, no podem dir que la Baskerville o la Times ja és antiga i això és antic i és carca, i l'Helvètica o la Futura o les més noves, això és ser modern. Anem amb compte perquè no és així.
tu pots canviar una etiqueta, que per exemple, i ara diré la contrària, que ho dic, que pots fer servir el xató tot molt clàssic i treure l'escriptura manual, diguem, no? La cal·ligrafia, i posar una tipografia pel sec molt ben posada, ho has modernitzat, però no has canviat l'etiqueta. Sinó que això es pot fer. I això és el que s'hauria de fer. Això, aquest tema de la comunicació, del disseny, de l'honestetat del disseny i què hem de fer, no hem de fer, jo crec que sí, ja, potser per això ja l'edat, que jo crec que encara hi ha unes pautes. I per acabar només diria que els dissenyadors gràfics i les escoles, que les critico bastant, jo crec que el problema que hi ha és la falta de coneixement cultural i intel·lectual. Jo a les escoles, a part d'ordinador i que aprenguin quatre coses i que sàpiguen què es fa a Londres i què es fa a Nova York i què es fa a Berlín, diria que tenien que tenir una càrrega intel·lectual, que això és el que passava amb els arquitectes i passava fins i tot els metges abans eren tenir un nivell molt alt. També ha canviat això ara. Però jo crec que el nivell cultural i intel·lectual de les persones és clau, no cal tindre el doctorat, clau per ser un bon dissenyador també o un bon arquitecte, és bàsic. No, busquem una idea de síntesi. Jo crec que aquest debat de si es fa cas als criteris heràldics o no heràldics, jo som més partidari de fer cas als criteris històrics, més flexibles, per aplicar-los a projectes de comunicació més eficaços. Perquè tenim en compte que hi ha alguns d'aquests símbols que han nascut èpoques pre-Gutenberg. Moltes d'elles són iniciades en èpoques molt antigues i estem en l'època no predigital, ja postdigital. I per tant, crec que és obligació de la comunicació pública defensar-se en aquest mercat simbòlic tan agressiu. I en aquest sentit és necessari que hi hagi aquest doble joc que jo inicia, que s'ha trobat una solució cada vegada. Respecte a la història, però al mateix temps flexibilitat per adaptar-nos a aquest descobriment de la història en la pràctica quotidiana. Ja, no sé, em sembla que el programa de les nostres jornades hi ha diversos logos, si no m'equivoco, m'agradaria veure en quin hi ha un de l'Ajuntament. Aquí el tenim, no? Aquí. Bueno, doncs, i veiem com han de combatre, com han de competir les imatges públiques amb el conjunt de l'imatge. Els responsables de l'administració pública han de flexibilitzar els seus criteris per fer possible aquesta adaptació. És el meu criteri visto després de l'experiència que vaig tenir tan creativa amb el Claret Serraíba en la comunicació. Bueno, amb això sí que no estaríem d'acord, perquè per mi l'heràldica, com soc deixeble de l'Armand, és una cosa tancada, és una capsa tancada. I una tancada per qui? Per la pròpia tradició. Llavors, si la canviem, deixa de ser heràldica, és una altra cosa. Per tant, si volem jugar amb això, fem un símbol que sigui diferent o inspirat en això. I una mica el decret de símbols, que és el que regula els escuts dels ajuntaments, diferencia entre escut, bandera i emblema. I diu molt clarament, per evitar confusions d'aquestes, que l'emblema no pot tenir forma d'escut. Fica el que vulguis, agafa les coses de l'escut, pots agafar coses de l'escut, com això que deia de Deltebre, però no pot tenir forma de l'escut. Perquè si no, acaba passant això que també deia, com el de la Roca del Vallès, que una cosa que no és l'escut, tothom l'acaba reconeguent com l'escut. I d'aquí 200 anys, quan busquin antecedents heràldics, com fem quan vulguem fer l'escut d'un municipi, que has de tirar els segells del segle XIX o anteriors, et trobes que hi ha coses que no saps d'on surten, perquè algú va fer allò sense emparar-se en la tradició. Sí. Jo estic bastant d'acord, encara que després el Miquel em renyi, en el sentit que jo estic bastant en contra d'anar retocant, recanviant. És a dir, jo estic en contra, absolutament en contra del que estan fent la Sagrada Família, per exemple. Va? En contra. Per què? Perquè el Gaudí va fer el que va fer. Entens? I l'estan destrossant. Acaba sent una icona turístic de Barcelona. El Gaudí va fer això, es va morir, doncs es fa un jardí fantàstic i es queda o callar. Entens? Tot aquest prou hi ha d'inventar-nos coses noves, sinó o callar i fem-ne noves, però no per fer coses noves hem de destruir. Això jo ho tinc bastant entès. Val? Jo, com que s'acaba el temps, només vull dir excusar-me perquè he escoltat el vídeo i quan parlava jo no he entès res. Però és l'àudio d'aquí. Bueno, si esteu a casa,
No entenc res. Tu saps? Bueno, jo només reafirmar-me en que a Coral hem encertat a fer aquest debat, perquè la polèmica segueix anys després del tema i la conjunció entre uns i altres crec que ja l'heu il·lustrat, perquè seguiu discutint. S'acaba la discussió, s'acaba. Obres el debat, que és el que ens toca. Aleixa, sisplau, el micro. A veure, ara tenim... Està previst que les dues anem a dinar, si és que tenim un debat fructífer i animat. Sí, per, exacte. Però si, clar, si ningú diu res, llavors doncs, hi anirem abans. Però bueno, depèn. Bueno, primer, a veure, Aida, Josep, està aquí, que el Josep Moran volia parlar. Sí, volia dir. Ho dic perquè ara, nosaltres ho presenteu cada dia. Ara la meva intervenció potser serà fora de context, però havia, en algun moment se m'havia acudit, m'havia passat pel cap, els tocs de campanes, com a símbol de... No solament de les hores, sinó abans hi havia formes de tocar campanes per enterraments, per... Això sembla que també podia incloure's dintre del món aquest de la simbologia d'aquesta mena. No sé, sí, a veure, és que també això ve de molt antic, però, i és veritat, però vull dir que quan encara no s'havia popularitzat el rellotge, en realitat doncs eren les campanes de les esglésies les que marcaven no només els temps, sinó a esdeveniments, com per exemple, ho has dit molt bé, una mort d'algú, un enterrament. Però també les campanes, per exemple, si venia un perill qualsevol, també tocaven, també tocaven i avisaven a la gent que hi havia un perill, no? I jo us he de dir, ara que tothom parla d'anècdotes, jo he vist com un poble molt petitó, que encara sonen les campanes i que sonen les hores i se sonen les repetició de les hores, els quarts, els dos quarts, els tres quarts, que també sonen a mort, i després la Capona llavors fa una cosa, que és un poble que, la veritat, que a tres quarts de dues sona 10 minuts seguits, ho dic perquè jo estic davant de la campana, és com si la toquessin al menjador de casa meva, 10 minuts seguits, perquè resulta que és l'avís perquè els pagesos tornin, vinguin del tros a dinar. I després, a tres quarts de quatre, tornem-hi 10 minuts seguits per avisar els pagesos que han de tornar al tros. Molt bé. És fantàstic, perquè jo us diré que en aquell poble de pagesos que vagin al tros només n'hi ha el cap de setmana, sap? Però no hi ha qui els hi faci entendre que allò s'ha de reduir. Vull dir, no, és impossible. Vull dir, però... I és fins i tot doncs, una mica, doncs, com us diré, entendrido, no? O sigui, digues. Esperi. Hi ha dos nivells. A la meva parròquia hi ha dos nivells de campanes. Una depèn de l'església i és la que marca els fets religiosos. I l'altra depèn de l'Ajuntament, perquè marca simplement qüestions civils que no tenen res a veure amb la religió, oi? Com les hores, com en fi, tots aquests temes que hem tocat, perill o... En fi, ara, esclar, hi ha altres mitjans de comunicació, però antigament hi havia tot un procés, bueno, era el que servia per comunicar d'alguna manera a tota la comunitat, a tot l'entorn. Sí, està clar, en el cas de les campanes parlaríem més aviat de senyals que no pas de símbols o d'imatges, realment. Però penseu que és una cosa curiosa, quan Mehmet II ocupa Constantinople, el que repobla Constantinople perquè es troba un niu buit i fa tornar els cristians, ortodoxos majoritàriament, i els hi permet posar en funcionament la major part de les seves esglésies, l'únic que els hi prohibeix és tocar les campanes. O sigui, els hi prohibeix fer cerimònies a l'aire lliure, per tant, processons, i els prohibeix tocar les campanes, perquè el paisatge sonor
és que com que els musulmans han de reservar per la crida a l'oració al muezzin, etc, etc. Però això seria més aviat en el camp de les senyals, que crec que avui se'ns escapa una mica. I certament, tots els campanars tenen les campanes litúrgiques, que són les que toquen els actes litúrgics, la missa, glòria, l'Àngelus, que va instituir un papa nostre, Borja, i després hi ha les campanes horàries, que són les que marquen les hores, els quarts, etc. Unes depenen en general dels ajuntaments, els altres de les parròquies. El 36 gairebé es van fondre quasi totes, però bé, en alguns llocs la distinció segueix sent aquesta. Jo volia comentar una cosa. S'ha parlat molt de Claraldi, que té unes normes sagrades, immutables, immòbils, que s'han de respectar. Ara mateix ens ho recordaves, l'Armand ho ha asseverat milers de vegades, els que li hem seguit una mica la trajectòria ho sabem, però també sabem que té unes normes, bueno, com la gramàtica, no? La gramàtica també té unes normes i té unes excepcions. I té unes excepcions. Hem dit, no podem sobreposar metall i metall. Ah, però el papa resulta que té el seu escut d'or sobre l'argent. Valia també pel rei de Jerusalem, no parlaré perquè és un tema escabrós. Però, entre altres coses, perquè seria el nostre rei també, no? En fi, deixant a part això, hi ha una norma, hi ha una excepció. Jo dic, bé, aquesta excepció, aquestes excepcions han de servir. Han de servir, per exemple, pel Barça, per mantenir la seva bandera, perquè si no, ja m'explicaràs. Si resulta que hem de fer servir el verd, alguns ho sabrem si som del Barça o som del Betis. Aquestes coses, vull dir, certament hi ha aquestes normes, però també entenc que hi ha hagut llicències al llarg de la història i podríem trobar tantíssimes excepcions que venen a confirmar les normes. I això a molts escuts a més que estan consolidadíssims. Potser sí que és veritat que entre fer un escut i, no sé, pel cas de Gavà, fer una G i posar-li un accent, potser sí que hi ha un salt, un triple salto mortal sense xarxa i sense res. Jo penso, vale, pels ajuntaments o per les institucions hem d'exigir aquesta doble imatge, o podem assumir que hi hagi aquesta doble imatge, molt bé, una institucional pels actes pomposos i una altra més de serveis, diguem-ho així, vale, però cap empresa, aquí podem apel·lar als dissenyadors, em sembla que cap empresa faria servir dues imatges per presentar-se al món, una més d'endins i una altra més... Per tant, no sé, aquest també seria un tema per reflexionar. Sisplau, a veure, ara et donarem la paraula després, perquè fa estona que el Daniel Pinyol vol parlar. Potser no val la pena que explica. És que era real de les campanes, però tu has dit la paraula clau, paisatge sonor, que avui no toca. Però és molt important perquè les campanes eren signe d'identitat, que aquell que sent la campana de la parròquia va en aquella parròquia d'on sent la campana, no a l'altre lloc. I això, per la Catalunya Vella, és fonamental en un temps de població dispersa. Però a més a més, les pròpies campanes tenen escuts, tenen llegendes, tenen oracions, que això també és cultura escrita i també simbologia. I ja que tinc el micro, aprofito perquè si no me marxarà, i resulta que és curiós que portem des de les 9 del matí parlant aquí i l'única cosa que hem vist a la pantalla han sigut dos vídeos, però estem parlant d'imatges i no n'hem vist ni una. Per tant, què vol dir? Que a través de la paraula són capaços de parlar de la imatge, és a dir, fer el discurs al revés. La imatge no l'hem vist, però hem pogut parlar de la imatge a través de la paraula i, si voleu, del text, però és molt curiós. Tercera cosa, a la pantalla hi ha dues paraules fonamentals, tradició versus modernitat. Sí, aquells primers romans que van inventar l'escriptura minúscula al segle II després de Crist no haguessin fet allò tan important, ara no tindríem aquesta lletra A minúscula, perquè aquesta lletra A minúscula sí que heu parlat de tipografia i de Gutenberg, és molt important, però aquesta A la inventen els romans i s'utilitza durant tota l'època carolíngia, els merovingis, ho utilitzen els gòtics, ho utilitzem encara avui en dia amb la impremta. Però a més encara, encara hi ha una altra qüestió importantíssima. L'última revolució que es fa a la qüestió de l'escriptura, que és una manera de comunicar i d'imatge i de parlar, l'última revolució, ho sento moltíssim i espero que no em porteu la contrària, no és la impremta. La impremta només és un canvi mecànic i de difusió importantíssim que permet, per exemple, difondre la Bíblia i permet difondre el protestantisme, per exemple, perquè podrien llegir la Bíblia en alemany. L'últim canvi, l'última revolució en l'escriptura és la invenció de la minúscula al segle II després de Crist. Tot l'altre han seguit fent el que feien els romans, perquè imagineu si haguessin d'escriure amb lletra majúscula, prendre els apunts a classe,
o fer un discurs en lletra majúscula seria impossible. I els romans van inventar una cosa que és la tradició, i aquesta tradició no està per a res renyida amb la modernitat, sinó que vivim d'aquesta tradició. Això apliqueu-ho a heràldica i tot això que jo no en sé ni n'entenc. Em referia només als que volen redissenyar l'escut, eh? No que hi hagi un doble a cada ajuntament. D'aquests 753 que he dit que tenen l'escut oficial, 593 fan servir l'escut que tenen. És els que volen, el que em referia de la doble cosa, és els que volen redissenyar-lo, alguns amb més bon criteri i d'altres amb més mal criteri, però ja està. No em referia a tots, que hi hagi una doble senyal, és absurd. Bueno, jo volia intervenir un moment, sé que tinc el micro, però s'han ficat dos exemples justament d'equips de futbol, no? En Claret ha parlat del Real Madrid i ara l'Alexis ha ficat del Barça. Jo no sé ni d'heràldica ni de disseny, vull dir, soc superignorant, però justament són dos exemples per mi molt representatius, perquè quan hi ha diners pel mig són els primers que els modifiquen. M'explico, el Real Madrid ha patit molts canvis a nivell històric. Quan interromp la República es queda amb la franja morada de la regió de Castella. Quan s'acaba la Guerra Civil inclou la corona borbònica, que té la creu, i actualment, quan ha de vendre les seves samarretes als països àrabs, treu la creu. I és molt curiós perquè veus diferents interpretacions i, a més, històricament, jo que sóc historiadora, veig una incongruència, no? Monarquia i república, tot amb un mateix escut. I el Barça no se'n lliura, perquè als països àrabs veiem que la creu de Sant Jordi desapareix i es queda o amb una franja vermella o amb una línia. I és molt curiós perquè, ostres, sí, el disseny, l'heràldica, mantenim l'origen, no? Doncs bueno, fins que hi ha diners pel mig. I fico aquests exemples perquè són els que conec, eh? No sé si n'hi ha més, i li passo a la Niòlia. Sí, també anava a comentar el tema de l'escut del Barça, però bueno, comentaré també la... Comentaré el tema també de... Bueno, va haver un debat fa poc amb els escuts a nivell futbolístic, perquè no només és el Barça o el Madrid, també hi ha el tema de la Juventus, per exemple, que ha canviat l'escut i ara és una jota, o també l'exemple del Manchester City, que va canviar l'escut amb els lleons, però un escut molt simplificat, perquè mira, perquè el Hegel li va donar per aquí. Heu parlat dels emblemes com una manera d'alliberar-se de l'heràldica, però... O sigui, quan fem un logo modern, hi ha altres coses que ens estan marcant com fer aquell logo. No s'ha parlat de les ISOs, no s'ha parlat dels colors Pantone, per exemple, que són regles estàndards per fer colors, de la sèrie de Fibonacci, dels estàndards dels protocols o d'Unicode. O sigui, els emojis que fem servir estan determinats per un comitè internacional d'experts que fiquen unes normes de com s'ha de fer una cara somrient o com s'ha de fer un menjar o com s'ha de fer una bandera. Si hi ha una heràldica actual, que potser seria aquest comitè Unicode. No sé, jo poso el debat sobre la taula i si algú té alguna idea. Gràcies. És que ara que has dit allò del Pantone, només comentar que, tot i que a l'heràldica parlem de gules i d'atzur i d'aquests colors que són com entelèquies intel·lectuals, la Generalitat recomana uns colors Pantone associats a cada un. I per això, si us hi fixeu, tots els escuts de tots els pobles que estan oficialitzats, el verd, és a dir, el sinople, té la mateixa tonalitat. A no ser que mireu els de la Wikipedia, que allò no hi ha per on agafar-ho, perquè que agafeu els que surten a la web de la Generalitat. I estan fets segons uns colors Pantone que es van recomanar al seu dia. I el sinople és un, l'atzur és un altre, i per tant estan regulats. I si mires els de la Generalitat, sí que segueixen aquest aspecte del disseny, que és un color unitari seguint el Pantone. Bé, això dels colors és un món que si l'has obert podem no dinar. A veure, el tema de Pantone és un invent comercial. És dir, és un fabricant de tintes que en el seu moment va treure el seu catàleg, va fer fortuna amb les seves això i, per tant, venia tintes del color de cada referència de Pantone, estrictament. I el seu catàleg tenia una transcripció d'equivalència per passar això a quatricomia, que si us hi fixeu, veureu que coincideix poques vegades. Però això passa també, encara que compris la tinta de la marca del fabricant, en funció del suport en el que imprimeixis,
s'assemblarà més, menys o gens. Per tant, els colors és una indicació purament d'intencions. És a dir, vermell, blau, perquè aquell blau i aquell vermell només el pot reproduir una vegada i en unes condicions extraordinàries que no es tornarà a repetir mai més. És a dir, els colors avui dia són, són més... A veure, d'alguna manera... Sí, sí, però... Exacte, és a dir, és el que estem dient. És a dir, per exemple, les marques avui dia difícilment en trobareu alguna que estigui més enllà d'aquests sis colors, el blanc, el negre, el groc, el vermell, el blau i el verd. Difícilment en trobareu alguna que no sigui d'aquest color, perquè també són els semàfors, ens avisem de la circulació, tot això està en aquests colors, perquè són els que funcionen més i són més diferents entre si. Ningú ens preocupem si el semàfor és més vermell o menys. És vermell. I així funciona tot avui dia. És a dir, els colors està bé, són els colors heràldics. És a dir, els matisos està bé quan és art, perquè l'autor els dosifica en funció dels criteris. Quan el tens que seria, que reproduir, però ja et dic, era simplement per la indicació. És a dir, si tu a un ajuntament li dius, atzur, blau, pots fer des d'un blau superclar, com el de la bandera d'Argentina, a un blau superfosc. Per això es van dir aquells Pantone, perquè fos una indicació al voltant d'aquella tonalitat. Sí, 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 ja ho entenc. Però vull dir que els colors... Però després ningú segueix, ningú fa cas de res. És que és complicat avui dia. Alguna pregunta més? Bé, jo volia... Ah, sí? Qui? Carlota? Clar, jo treballo en pàgines web, també de vegades doncs, si s'han d'imprimir alguns formats de documents, seguint la guia corporativa d'una empresa o d'una institució, i avui dia, ja s'ha comentat, fer un logo... És una cosa, no fas un logo, fas 15 logos, o sigui, fas el logo vertical, el logo horitzontal, el logo en diagonal, el logo, bueno, perquè m'entengueu, l'has de fer en blanc, l'has de fer sobre blanc, sobre negre, sobre color, sobre mil logos, i la meva pregunta és, en aquest món actual, que és molt, molt habitual, doncs sobre la web necessitem un format, sobre el paper un altre, si fem una camiseta un altre, si en el món medieval també trobem algunes d'aquestes necessitats, és a dir, ficar l'escut sobre un suport, sobre un altre, al final se feien com unes sèries, com unes variants. Hem parlat de que no, o que pràcticament no, però volia confirmar que no hi havia o que no s'han detectat excepcions o algunes variants per a aquestes necessitats de posar-lo sobre diferents suports i diferents tamanys. A veure, quan en el vídeo petitó del recorregut pel castell, hem vist moltes vegades els mateixos escuts, o sigui, el que eren Pinós, Copons i Sarriera, en suports diferents, perquè la pedra n'és un suport, la ceràmica n'és un altre, i el text, les robes, o sigui, les teles tèxtils són altres, i normalment segueixen sempre la mateixa estructura i tot igual. I quan es pot fer colors, tant és que sigui sobre fusta que sobre teixit. O sigui, es fa molt semblant sempre tot. Ara, de la mateixa manera que abans s'ha dit que l'heràldica té una normativa molt rígida i molt concreta, doncs aquí se segueix aquesta normativa i s'aplica als suports diferents i sempre s'aplica el mateix. Ja està. No es fan, no varia la imatge, no, ni el color de la imatge, tampoc varia. Tu volies fer una pregunta? Ja, però com a l'aire, eh? És a dir, que em pregunto quin deu ser l'últim encàrrec de base heràldica que s'ha fet. És a dir, que, o igual tu, no sé, és a dir, encara s'encarreguen escuts de base heràldica? No? Seria el... Vale, pues... Espera't que hi ha tres persones que volen parlar. Hi ha tres persones que volen parlar abans. És que tot això, no parleu així de cop, perquè saps què passa? Que tot això es grava. I com que es grava, més val que tingueu
un mínim de paciència i que seguiu el torn de paraules, perquè llavors quedarà ben gravat i si no es perdrà tot això. Sí, a mi em toca. Jo retorno, si m'ho permeteu, retorno cap a la història i en concret cap a la institució del notariat. Abans n'ha parlat el doctor Pinyol i ha vinculat aquesta institució amb la recepció del dret comú, que es produeix cap a finals del segle XII, sobretot, i el XIII. No? Tanmateix, el que sí que veiem és que de documents que tenen un valor de certificació i d'identificació, clar, ja en tenim molt abans. El doctor Robert Baró va presentar una tesi doctoral justament sobre els escrivans existents a la comarca del Vallès al segle XI. Aquests són uns escrivans, no consten com a tal, no? I ho diuen, no? Escribes o escrivans. I després, quan estem cap a la meitat del XII, o entorn a la meitat del XII, i sobretot en un moment de reforçament del poder, entre cometes, monàrquic, o comtal, en aquest cas, en el cas del nostre país, no? Hi ha tota una sèrie d'escribes, se m'acut l'escriba Pons, de Ramon Berenguer IV, o després el Ramon de Caldes, o el Pere de Corró, que escriuen molt a l'entorn del capítol i del bisbat de Barcelona, però també a la cort comtal, que aquests mai fan constar que són notaris. Bé, això és el que volia preguntar, no? Però ho fan de notaris, no? Aquesta és la pregunta que volia fer. És a dir, a què els hi hem de dir amb aquests? Perquè els documents que fan són documents que serveixen pel mateix que després fan els notaris, entenc. És a dir, certificar transaccions de propietat, de compravendes, de testaments, de certificar un plet, per exemple, etcètera, etcètera. No? M'agradaria que em poguessis explicar o que poguessis comentar una mica això quan et toqui el torn. Gràcies. Hola, bon dia. Una reflexió localista d'aquí, perquè ja heu fet la clàssica referència a l'escut de Nostra, i crec que és un cas que, per increïble que sembli, continua portant les seves polèmiques, generades precisament pel senyor Armand de Fluvià. Crec que és un tema que encara està avui en dia en polèmica, no us penseu que és un tema tancat. Aquest escut parteix, el tenim documentat, de finals del XVIII, amb les quatre barres, probablement representaven la jurisdicció reial, que hi ha marcada al dintell d'entrada del portal antic de l'església. I a finals del XVIII hi van afegir unes branques al voltant, probablement referència als sants màrtirs. Vull fer notar que la jurisdicció reial va costar 300 anys de bralles i peles al poble. I llavors, a mitjans del XIX, enmig del romanticisme, es van convertir les branques en els abets, probablement referència al castell. Als anys 80, el senyor Armand Fluvià va fer arribar un informe amb quin seria l'escut que correspondria normativament al poble. Allà sortien les dues jurisdiccions compartides, que no és cert, mai van ser compartides, van ser brallades, però compartides evidentment que no. I va generar el corresponent. En aquell moment era alcalde en Josep Samón, un estudiós local, i va fer un contrainforme que personalment sempre he considerat molt escaient. Per què? I em serveixi de reflexió. És cert que aquests escuts, amb la línia de Thompson, són tradicions inventades, 200 anys tirant llarg, però tradicions inventades sentides, no només tradicions, sinó que en llocs com el nostre, el Baix Maresme, en què els factors identitaris són fonamentals per combatre la megalòpolis que ens converteix en ciutat dormitori, conservar aquests escuts tal com han sigut i tal com la gent identifica, en comptes d'introduir unes normes, que segur que són molt maques, però que no diuen res a ningú, doncs ens sembla que no toca.
el que toca és conservar aquell element identitari que identifica la gent té com a vilassarenc des de fa 200 anys. Per això crec que el factor tradició, el factor emocional, ha de ser més important en casos com el nostre que no pas anar insistint en el factor si està o no oficialitzat. Un matís, que és increïble. Tenir un grup local d'aquests de xaranca, del Facebook, de la veu de Vilassar, i de tant en tant encara hi ha un en solitari que treu l'escut aquest normativitzat i intenta que s'aprovi sol, no hi ha ningú més. Però veieu a vegades fins on arriben les sensibilitats. Crec que és molt important el factor emocional que comporta la tradició. És una reflexió que volia portar. Gràcies. No, jo només volia dir que m'agradaria, si és possible, al final de tot, tornar a veure el vídeo del castell. Sí, jo diria que d'encàrrecs heràldics, Armand de Fluvià, se'n fan, per exemple, quan s'anomena un bisbe que no ha sigut bisbe abans d'altre lloc, ha de dissenyar un escut heràldic. I a vegades veiem escuts que després a l'hora d'imprimir són impossibles, perquè és que hi ha l'escut del poble del bisbe, la tau de Tarragona, les flames de Sant Fructuós, les muntanyes de Montserrat, fotem tot allí i hi ha una fenyada per entendre tot allò. Però bé, cadascú fa el que pot, no el que vol. A nivell d'això dels notaris, la paraula notari, notarius, ve d'aquells antics tabeliones romans que van desaparèixer del foro, imposo a Roma, van desaparèixer del foro i van començar a treballar al servei de les institucions eclesiàstiques, al servei de la cúria dels bisbes a Ravenna, per exemple, o a altres llocs d'Itàlia. Per tant, la paraula notari ve d'aquí, però desapareix. I a les nostres terres, i el Robert Baró ho explica molt bé, són scriptor, és a dir, apareix la paraula Sendredus, Guilelmus, Arnaldus, scriptor, Mónacus, o que scripsit, rogatus scripsit. Hi ha aquelles esses que vol dir subscripsit, va firmar allò. Per què és vàlid el document? Perquè s'atén a la llei visigòtica que encara està vigent. I aquella llei visigòtica exigeix la participació de testimonis. Per tant, qui dona validesa són els testimonis que fan allò. No, com els hi podem dir? Escrivans. Perquè notari, com a tal, apareix. Comencem a tindre algun notari públic a mitjans del segle XII, 1155 a Vic, el bisbe nomena un canonge com a notari públic, a Vilafranca la notaria pública és del 1188 i aquí al segle XIII, que és fonamental. Però els hi podem dir tranquil·lament escrivans. Pons és un escrivà que treballa al servei de Berenguer, Ramon Berenguer IV. Per exemple, el trobem firmant documents a quan està amb la donació que fa Ramir de Peronella a Ramon Berenguer IV. I firma els documents i fa el document com a seguint la tradició aragonesa, amb l'any de l'Encarnació, amb l'any de l'era hispànica, etc. I el mateix Pons firma documents i els valida, no té cap signe, només posa Pontius Scriptor Comitis i el firma i fa algun document seguint la tradició catalana, és a dir, amb la datació, per exemple, dels reis de França, no de l'era hispànica, hi ha la variació, però el personatge és el mateix. Era eclesiàstic o no, ara en aquests moments no ho sé. Vale? Jo no sóc ni historiadora o no, però vinc del camp de la conservació i restauració i un punt de vista que em sembla interessant també és aquestes imatges com a matèries, com a coses fetes d'elements que s'alteren i, per exemple, el tema que comentàvem del color, nosaltres com a professional de restauració ens adonem que el color és una cosa que es va degradant, els pigments, les matèries canvien i el que considerem avui un blau verdós, igual fa 3 segles era un blau que tenia matisos totalment diferents. Llavors, em sembla interessant també pensar en aquestes imatges com a coses que van vivint, sobretot quan són doncs, imatges sobre una fusta, un paper, amb pigments, amb tot això es va alterant i al final va canviant, no? També un altre tema, aquest estiu vam anar a restaurar un retaule a Palau de Noguera que tenia un escut molt difícil d'identificar perquè tenia bastants incongruències i una de les
coses era que un dels símbols que portava l'escut estava com invertit. Hi havia un bau que no tenia el cap cap a la dreta, sinó cap a l'esquerra. I vam deduir, vam fer la suposició, que segurament això era únicament la manera de calcar, segurament havien vist l'escut en un paper, l'havien calcat per tenir un exemple, i a l'hora potser de reproduir havien girat el paper i llavors el bou s'havia invertit, no? I també teníem color molt estrany. Teníem el que heu dit prèviament, de que no es pot posar un dorat sobre un altre color metàl·lic. Doncs és exactament el que passava. Teníem el fons platejat i els relleus daurats. I ens va semblar molt estrany perquè vam suposar que no eren els colors originals. Vam fer una cata, una estratigrafia, i ens vam adonar que no hi havia pintura sota. Llavors, què era? La pintura original de l'escut, no? Però realment sabem que segurament no eren els colors que originalment aquest escut tenia, que no podia ser, no? Llavors aquí tenim una capa pictòrica que era probablement la persona encarregada de pintar aquest escut no tenia els coneixements per saber quins colors originals tenia i ho va posar com li semblava estèticament maco o no sé quines podien ser les seves motivacions. Però que també aquestes imatges viuen, són interpretacions, són matèries que es degraden i que a vegades doncs s'ha de tenir també en compte a l'hora de mirar-les i interpretar-les. Bé, bon dia, gràcies per l'acte, perquè ha sigut molt dinàmic i això ha ajudat moltíssim a la participació de la gent. Jo vull introduir un element que no sé si encaixarà, però heu parlat del so de les campanes i potser el que jo vull dir també encaixarà en aquesta visió d'element simbòlic o identitari, com és el tema dels acrònims, els acrònims més vinculats a la modernitat, no? Com ens identifiquem en acrònims? Jo tinc uns quants exemples i veureu. Per exemple, jo treballo en una institució, que és una escola d'arxivística, que l'acrònim és ASAGET, i tothom coneix aquesta escola com ASAGET, però l'escola ja no es diu ASAGET, es diu un altre nom, Àmbit d'Arxivística i Gestió de Documents de l'Escola FUAP Formació de la Universitat Autònoma de Barcelona. L'acrònim no, però tothom identifica l'escola com a ASAGET. Tothom identifica un club de futbol com a Barça, però el nom és Futbol Club Barcelona. Per tant, el valor simbòlic que té l'acrònim. I no sempre ben aconseguit. Quin és l'acrònim del Museu Nacional d'Art de Catalunya? Una cosa absolutament difícil de dir, que és MNAC, no? Però encara més difícil i més complicat, el Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. Algú sap com es diu l'acrònim? MNACTEC. Per tant, el valor de l'acrònim podria entrar també en aquesta identificació identitària o fins i tot de institucional, no? I volia introduir l'element si creieu que era convenient. Gràcies. A veure, ningú més? No? Bueno, doncs sí, ara hem anat molt bé perquè falta res, ja, és per arribar a l'hora i podem començar una mica abans, no passa res, tampoc, ja està tot posat, perquè ho miro, ho veig allà darrere i ho veig, que ja està la taula parada. Però abans, primer, tornar a donar les gràcies, no donar les... I fer un petit... dues cosetes. A veure... Donar les gràcies, no donar les gràcies, evidentment, a l'excel·lentíssim marquès, a donar les gràcies també a l'Ajuntament de Vilassar, o sigui, encara que estigui en polèmica heràldica, i donar les gràcies també a l'Arxiu Comarcal del Maresme, perquè, doncs, evidentment, doncs, gràcies, i evidentment també a l'Escola Eina, no?, per haver aconseguit el que s'ha aconseguit aquí aquest matí, que em sembla de... realment que ha sigut molt interessant, del qual jo em felicito i us felicito a vosaltres.